Sí, va. Dale. Bona nit. Sí, ja està. Bueno, si hi ve algú més que s'està inscrivint, pues, que vagin entrant. Bona nit a tothom, com he dit. Anem a començar el Consell de Barri d'aquí del Poble Sec. Hem deixat els 5 minuts acadèmics perquè, bueno, la gent anés entrant. I com a primer punt del dia que tenim, que us hem donat a l'entrar, és l'aprovació de l'acte del Consell de Barri anterior, que es va fer el 13 de juliol. Bé, si l'heu pogut llegir, per no ser farragós i no allargar la sessió, jo us demanaria si el deixem, no el llegim i el donem per aprovat, o durant la rato l'aneu veient, i si hi ha alguna esmena, al final, per exemple, preguntes, doncs direu les esmenes que pugui haver-hi. Ho dic perquè són 5 o 6 pàgines de llegir, no, 9. Llavors, pues, això es faria molt, molt llarg. Us sembla bé que donem l'acte de la sessió anterior per aprovada, i si hi ha alguna cosa que es tinguin que modificar, a prèvies preguntes, ho diem. Aprovem l'acte? Sí, doncs bueno, primer punt, ja l'hem saltat, eh? Aprovada l'acte del Consell de Barri Interior. Bueno, com a segon punt, és la benvinguda de la regidora, la Laura Pérez, que la tinc aquí al costat, i bueno, també barrejarà el punt 2 i el punt 5, amb les informacions diverses del barri. Passo la paraula a la regidora. Molt bona tarda a tothom, moltes gràcies per assistir. De fet, per alguns comentaris d'intentar trobar més espai de diàleg i més espai de participació i de debat, hem pensat que, pues, donar la benvinguda sense explicar res, doncs anem a fer les informacions diverses d'alguns temes, i després, doncs, els que no s'hagin mencionat, que seran molts, doncs, tenim l'apartat més lliure, diguem-ne, per poder comentar qualsevol tema. Però sí, així a mena de d'esment ràpid, venim de, clar, hauria de fer ara des de l'últim Consell de Barri, doncs podríem parlar de les festes encara, de les festes majors del Poble Sec, exceptuant la pluja, com recordàvem aquell dia, doncs, i d'alguns incidents, doncs felicitar sobretot els organitzadors. Dir que també tenim convocada la comissió de festa pel proper 24 de novembre. La idea és, com sempre, doncs, seguir millorant, seguir trobant la manera d'innovar i de recollir la tradició de la millor manera, i que això sigui amb convivència, doncs, amb les persones que vivim al barri. També la taula de mobilitat, el mes d'octubre s'ha fet la segona trobada, una mica també per recollir els objectius d'aquesta tarda, de trobar un espai de detecció de millores de mobilitat del barri. S'estan fent diferents espais en el districte, però enteníem que justament els barris que composen el districte, per les peculiaritats i especificitats que tenen, necessiten espais propis, i per tant s'ha fet una específica del Poble Sec. El Mercat de la Terra ha canviat d'una periodicitat mensual a una setmanal. Faig comentaris perquè també m'agradaria escoltar i tenir un retorn de quina percepció n'hi ha al barri d'algunes iniciatives, com pot ser aquesta. També alguns neguits que tenim sobre, per exemple, la remodelació de Concòrdia i Rades, un tema que ens preocupa molt des de tant l'equip tècnic com polític, sobretot perquè canvis urbanístics d'aquest tipus i en barris tan sensibles amb problemes de gentrificació com és el cas de Poble Sec, volem també tenir molt clar quin és l'impacte que pot tenir un canvi en la urbanització per les persones que hi viuen o que tenen el comerç i que tiren endavant la seva activitat econòmica al barri. I és per això que volíem tenir un espai participatiu. Ja sé que la paraula de vegades, doncs, s'utilitza més o menys bé, però sí tenir una trobada oberta i participativa el dia 22 d'aquest mes, on puguem comentar quin és el projecte, quins neguits ens crea, no?, i quin pot ser l'impacte positiu o negatiu, perquè, doncs, encara estem a temps. També s'ha fet una primera trobada amb la taula de joves, amb els joves
del barri. La idea és també trobar aquests espais de trobada, de participació, fer-los adients a les necessitats que tenen els joves i les joves, perquè entenem que no tothom participa de la mateixa manera i per tant també doncs, trobar aquest diàleg, no? I aquests espais per treballar. Algunes novetats, avui parlarem de... Ens acompanya l'Anna, que és la directora de Serveis Socials, també la directora del Centre de Serveis Socials del Poble Sec, una mica explicar-nos quins projectes estan aquí tirant endavant i com es treballa des de Serveis Socials al barri del Poble Sec, i informació sobre la mesura d'ocupabilitat que es va presentar al plenari. Alguns de vosaltres ja l'heu escoltat diverses vegades. Jo proposava fer una presentació breu i després resoldre dubtes, perquè tampoc estigueu escoltant sempre la mateixa història, no? Però sí que és cert que aquesta mesura d'ocupabilitat és una acció molt determinada i que ara hem començat a treballar el que ha de ser el Pla de Desenvolupament Econòmic del districte, i que això enmarca molt més diferents línies com d'activitat econòmica. Que bueno, no som el primer districte, Ciutat Vella ja ha tingut el primer disseny, també ens ajuda a treballar en Barcelona Activa amb les línies d'ocupació, d'activitat econòmica, i per tant doncs, també des del districte, amb accions puntuals com la de la mesura d'ocupabilitat, però amb un pla molt més ampli, doncs començarem a treballar i també tindreu notícies aviat. Tinc alguns temes al camí escolar de mossèn Cinto Verdaguer, perquè es va fer una primera reunió amb l'AMPA i amb el claustre per explicar una mica com anava el procés. També hem tingut reunions amb l'escola Sant Pere Claver, s'havia detectat, i és obvi, els problemes que n'hi ha i que es generen també de situacions cròniques de sensellarisme a la zona. Van venir a explicar-nos com es percebia, amb un ànim també de col·laborar amb idees. I és una de les reunions que estem tenint en el marc d'una mesura de convivència, que és la que portem un parell de mesos donant voltes, perquè ens trobem, els consells de barri són un espai com molt, molt gràfic per veure-ho, però ens estem trobant amb els mateixos problemes que s'estan cronificant o que ja venen cronificats d'etapes anteriors en temes de soroll, relacionat oci nocturn, no cal que posi els exemples que tenim al barri del Poble Sec. Sorolls jo crec que és un dels temes a treballar, convivència amb animals de companyia, específicament amb gossos, és un altre dels temes que ens volem posar. S'ha fet un primer projecte a Moodles, que a Margarita Xirgo, bueno, els veïns m'han anat comentant què els hi semblava, i també avui m'agradaria poder comentar. Projecte puntual d'educadors, no? de persones que acompanyen i que expliquen en espais determinats on es veu que n'hi ha una conflictivitat amb la convivència amb animals, n'hi ha algun projecte, però pensem que això s'ha d'abordar d'una manera també molt més integral a nivell de districte, i per tant ens estem posant una mica identificació dels problemes, convivència, plaça Navas, sortida de Sant Pere Claver, no els diré tots perquè segur que em deixo algun, però s'ha fet una identificació tècnica d'aquests espais, quins són els problemes, alguns relacionats amb sensellarisme crònic, amb temes de soroll, temes de gossos, amb problemes d'ús intensiu d'espai públic, que acaba sent un ús privatiu de l'espai públic, i per tant estem tenint una sèrie de reunions per acabar de definir aquesta mesura, quines línies tindran, i per tant també demanar, no?, la participació en els diferents espais que estem començant a proposar. Alguns són els formals, com les comissions ja existents, però sí que és cert que n'hi ha certs espais on realment volem parlar amb els veïns, alguns ja ens heu fet arribar imatges, vídeos i tenim com més informació, unes altres no tants. Però si pensem que aquesta mesura ha de tenir recursos, ha d'augmentar el número d'hores de personal de l'Ajuntament al carrer, també òbviament de la Guàrdia Urbana, i per tant estem destinant recursos a aquesta mesura i la volem construir conjuntament. Crec que aquest és un tema del que també òbviament surt molt als consells de barri, però que no està a més entrar-hi al detall, perquè no és el mateix el que patim a Blai Blesa que el que patim a les Tres Xemeneies, el que patim a Navas. Hem d'analitzar, hem de donar solució, o hem d'intentar donar solucions específiques, integrals també. Per tant, en alguns casos pot passar per la mà de la Guàrdia Urbana, en altres es faran actuacions diferents o es faran actuacions urbanístiques per recuperar usos que estem perdent. Per tant, aquí ens hem posat a treballar.
Passejadors de gossos, i l'última informació que sí m'han dit que no m'oblidi és que allà tenim, bueno, avui tenim informació, unes fitxes d'informació sobre els habitatges d'ús turístic, perquè ens estan arribant també moltes preguntes i així ho heu demanat, entenc, a l'espai adient. Què fer si ens arriben denúncies falses? I què fer si ens trobem amb el cas de tenir informació o de voler adreçar-nos a l'Ajuntament amb informació sobre pisos turístics? Si n'hi ha cap dubte, també és un tema que podríem tractar durant la tarda d'avui i, òbviament, com sempre, a total disposició. Obrim un torn de preguntes ràpid, val? Perquè després té que la presentació de serveis socials. Per l'acte, us demanaria que em diguéssiu el nom i el cognom, perquè per l'acte s'ha de ser. Espera un moment que prengueu el micro entre l'àmbit per aquí. Perdó, ha de ser sobre aquest tema o altra cosa? Jo m'ensenyaria ara i després tenim el torn més obert. També he tocat bastants, o sigui que en realitat tot està bastant obert també. Bé, bona tarda. Soc l'Antoni Domènech, val? De nou de la Rambla, cantonada Magalhães. Sí? I aleshores volia dir-vos algunes cosetes. Davant del refugi, a les escales, sempre es posen a fumar marihuana. Com resulta que sembla ser que per l'Ajuntament la marihuana no és una droga. Aleshores, doncs, tenim el problema de que se senten allà i encara que truquis a la Guàrdia Urbana, ja pots estar esperant que no hi venen. M'explico? Vull dir, aquest és el punt 1. I si no, es posen a les escales i fan molt de soroll. Per no dir tota la quantitat de gent, sobretot estrangers, que baixen per nou de la Rambla, que baixen caminant, dels diferents albergs que hi ha tipus d'estrangers, i aleshores te baixen a les 3, a les 4 de la matinada. Tal, no? Aquest és un dels aspectes. Un altre seria de que al mes de juliol i a l'agost, vale? I potser també al setembre, els diumenges per la tarda, hi ha alguna festa, party festa que es fa allà a Montjuïc. Abans era el parc d'atraccions de Montjuïc, però tenen l'equip de megafonia tan alt i sobretot els baixos, que sobretot la música dels baixos, el que és el woofer, vale? Arriba el bum, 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 i estem tota la tarda de 6 a 10 de la nit amb el bum, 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 i escolti, visca nou de la Rambla, i això s'està passant a l'Ixos. Sembla que ja van haver-hi queixes, es contesta amb molt bones paraules, això sí, però no fa res. I tocar la Guàrdia Urbana és perdre el temps. Tresor. I després un altre detall. La quantitat d'estrangers que m'he trobat que intenten pujar cap al castell de Montjuïc, vale? Principalment, o a la Fundació Miró, i que puixen des del paral·lel per nou de la Rambla cap a dalt. Està molt malament i jos per poder anar als estrangers, i està molt malament senyalitzat amb el metro, que se n'adonen que el funicular que està sota el metro, del Subway, està sota, se n'entenen quan ja estan gairebé al refugi o més cap a dalt, i van preguntant desesperats, aviam per com pot arribar al Museu Miró o al Castell de Montjuïc, oi? Va, això són les coses més o menys així ràpides que volia dir. I una altra cosa és, per exemple, la recollida d'escombraries pels vehicles de càrrega lateral, que són enormement sorollosos. Per què ho tenen que fer a les 4 del matí? Sabeu el drama que tinc jo a casa meva, que els tinc a 5 metres els contenidors, i quan venen a les 4 menys quart de la matinada, a les 4, a les 3 i mitja de la matinada, a vegades venen dos, una a la 1 i mitja i una altra a les 4, i escolteu, és dramàtic, i això s'ha continuat amb el temps. Vaig escriure una carta a l'Ajuntament, i si em permet la dissò és molt ràpida, perquè és molt curta la carta, vale? Que diu que, i en concret a la senyora Laura Pérez Castaño, que és la, deu ser vostè, em sembla, pel que m'havia sentit parlar, no? Que el text diu: ruego por Dios dejen de recoger la basura de madrugada. Duermo a 5 metros de los 3 contenedores de basura. El ruido es infernal que hacen los camiones de carga lateral
es insoportable e inaceptable en el tiempo. Sobre las 0 horas viene uno a recoger alrededor de los contenedores. Despertar con sobresalto. A la 1:30, sobre la 1:30, recogida de la orgánica. Explosión de decibelios y despertar con susto. Pero es que entre las 3:30 y las 4 de la madrugada, diariamente, prácticamente, se me produce prácticamente una explosión de decibelios, que les recuerdo que los camiones de carga lateral tienen que subir los motores, lo sé porque soy del oficio, ¿vale? Tienen que prácticamente poner los motores a casi 2.000 revoluciones para que el compresor hidráulico pueda funcionar. Con lo cual, no es en los decibelios que genera el propio camión cuando circula, sino que se está a 1:30 aproximadamente por cada contenedor. Tiene que recoger los contenedores, son 3 minutos de ruido infernal, por no decir cuando cae por gravedad toda la basura del contenedor. Pero sobre todo es el motor trabajando a casi 2.000 revoluciones y el motor hidráulico para que eso pueda funcionar. Eso se hace insoportable. Eso en el día y en el tiempo despertando. ¿Usted se imagina que yo fuera yo a su casa a despertarla cada noche a las 4 de la mañana, diariamente? Luego a ver quién es el que duerme. Es imposible dormir. Yo no sé si más vecinos se sienten afectados por este tema, pero me afecta la salud y pienso ir al defensor del pueblo, incluso en la carta que digo, ¿vale? Pues me digo que al ser una situación inhumana y antes de acudir a los medios de comunicación y de ser necesario a la justicia, supongo que a los funcionarios, como el abogado tienen prácticamente gratuito, aunque pierdan el juicio y tengan que pagar las costas de mi abogado y las costas del procurador y las costas del abogado y las costas del juicio, les da lo mismo porque es dinero público. Pero piensen en las personas, por favor. No hay otro horario en todo el día, desde las 11 de la noche hasta las 8 de la mañana, a partir de las 8 de la mañana hasta las 11 de la noche, perdón, para recoger las basuras. Es tal y como lo hacen en Nogo de la Rambla, que es por donde entro en mi finca. Y en cambio en Magallanes número 1, allí lo tienen que hacer a las 4 de la madrugada. Y le advierto, supera con decibelios con creces la propia normativa del ayuntamiento cuando está el camión transformándose en máquina. Por una cosa es cuando el camión circula y otra es cuando se convierte en máquina para poder los sistemas hidráulicos elevar todo el sistema. Esto hace que prácticamente afecte a la salud física, psíquica y hasta mental de las personas. En mi caso me está destrozando. Prácticamente llevo ya un montón de días, aún con las ventanas cerradas, ya no lo digo en verano, que tengo que dormir con las ventanas abiertas, pero se convierte en dramático. Y pregunto, ¿qué tan difícil es cambiar los horarios y recogerlo por la mañana, como lo hacen en el norte de la Rambla? Ese sería el... Ahora le diré cuál es la contestación del ayuntamiento. Intentem anar ràpid, sí, perquè és que si hi ha més preguntes ens menjarem... Sí, sí, no, no más que la resposta. Vale, vale. Sí, volem la resposta. Perquè la resposta resulta que afecta a la intel·ligència de les persones. O la persona que m'ha contestat és tonto, o cree que los demás somos tontos. ¿Me explico? Entonces, respondemos a su comunicación, bla, bla. Vale, a partir de aquí dice... Comunicarle que el horario de pasar los camiones por esta zona son los estipulados y que según la programación establecida, los vehículos utilizados por el servicio están homologados, sí, como camión, pero no como máquina, trabajando 2 minutos en el mismo lugar y a las 4 de la madrugada. Y le advierto una cosa que sobrepasa los 60 decibelios, prácticamente que es lo máximo que se puede estar de noche, ¿vale? El ruido, y prácticamente me atrevo a decir que los 80 y tantos decibelios es como si pasara una Harley Davidson o cereando a tope. Pero una cosa es el paso y otra cosa es estar 2 a 3 minutos prácticamente descargando, ¿no? Y tiene la fachetad de contestarme que, de todos modos, si ha hablado con los operarios o se hablará con los operarios para que intente hacer el mínimo por el ruido posible. Como si el conductor del camión pudiera trabajar en ralentí. No puede trabajar en ralentí. Tiene que subir el camión, además es automático, todo es electrónico. El camión se sube a 2.000 revoluciones, funciona el compresor hidráulico y entonces es cuando tiene la fuerza suficiente para elevar el contenedor y trabajar. Eso genera un montón de decibelios que prácticamente el problema es que es a las 4 de la mañana. Pero yo, como soy técnico en prevención de riesgos laborales, voy a hacerme con un sonómetro porque tengo las grabaciones grabadas en vídeo, ¿no?, desde mi casa. Pero es que además quiero hacer prácticamente con sonómetro y demostrarlo para acudir a la justicia, porque es injusto.
totalmente injusto. Están afectando la salud, por lo menos en mi caso, de mi persona. ¿De acuerdo? Y eso es lo que quisiera decir al margen de todo lo que les he comentado. Por favor, solamente es bien sencillo. Háganlo. Durante un día. Elemental. Bueno, hi ha alguna tema més? O hi ha alguna pregunta més? I sisplau, anem ràpids perquè ens han perdut 10 minuts i després no preguntarem totes les preguntes. Hola, bona tarda. Jo només vull... Em dic Mercè Andrés i soc una veïna del Poble Sec. Jo vull parlar de l'autobús del barri. No sé si directament o quina influència té a l'Ajuntament, però suposo que en té. L'autobús del barri, quan es va crear, es va dir que seria com una circunvalació i l'altre dia el senyor que conduïa l'autobús em va dir que a partir de l'1 de gener ja no seria circunvalació i que s'hauria de pujar i baixar quan s'acaba l'inici, l'origen i final de la parada. I em va quedar una mica estranyada. Perquè a més doncs, hi ha algunes persones que el que fan, a l'origen està a Manso Borrell i hi ha persones que el que fan és van fins a l'ambulatori al carrer Manso, amb la qual per una parada tindrien que pujar i baixar perquè hi ha gent inclús que ho agafa per un parell de parades o el que sigui. I després un altre tema i és que es faci algun tipus de campanya perquè la gent no aparqui a les parades del bus. No aparqui ni pari, perquè el que fa és que tens que anar a agafar l'autobús enmig del carrer i hi ha gent que no pot perquè hi ha molta més diferència de la cera fins a pujar l'autobús. Alguna pregunta més? Xavi, i després vostè. I després jo, sisplau. Bona tarda, soc Xavi de Plaça d'Abas. Només una pregunta a la Laura. Si em pots contestar, o podeu des del districte contestar, quan un veí em diu que se'n vol anar de la plaça perquè no aguanta més, quina resposta li podem donar com a associació? Perquè és que, clar, diu, no me'n vaig perquè no puc, perquè no puc pagar una hipoteca o perquè és un merder d'armen. Clar, i això és de continu, ja ens vull dir, a veure quina resposta ens podeu donar, perquè nosaltres, clar, ja ens estan dient que la cosa ja sembla un malsomni i de conya. Només això. Hola, em dic Montse. Vull preguntar-vos, heu pensat fer alguna cosa per l'incivisme aquí a la plaça Les Navas? Carolina, tu lo vives, igual que jo. Supongo, y que todos, que en verano no hay quien viva. No podéis ni dormir con las ventanas abiertas. Llamas a la Guardia Urbana, te tardan 2-3 horas cuando la gente ya se ha ido y encima te llama el día a tu casa preguntando qué pasa. O sea, a la 1:30, 2 de la mañana te llaman a tu casa. No vienen para el incivismo, sino encima te molestan al ciudadano normal, el que no molesta. Carolina, tú lo vives como yo. Y entonces os permitís decir que esto es el turismo. De todo sí, el año. Aquí, no, se permiten el decir que esto es cosa del turismo. No. Ara, aquesta senyora, vostè, sí. Que hagi acabat, i els altres, contestem totes les preguntes. A veure, Laura, jo el meu escrit és degut a l'escrit de l'Ajuntament que va sortir per la... El nom, sisplau, per l'acte. Victòria Egea. L'escrit que va sortir amb el programa de BTV i que va sortir un espai amb el qual es destacava que no es destaca un problema de civisme ni de convivència a la plaça de les Navas. Es concentrava molt xoc de pilota que molestava els veïns i els treballadors del bar. Primer, quan es posen a jugar a pilota ho fan al mig del carrer de la Cruïlla del carrer Olivera amb Bòbila. Donen pilotassos al pàrquing de la plaça i al pàrquing del carrer Olivera 15, en Boila 1. A més, m'han llançat ja dues pilotes grosses de futbol a la meva terrassa. Això és incívic o no? Segon, si llançar ous i tomàquets als portals de l'entrada de l'escala de la casa teva, és un acte incívic? No ho sé. Tercer, i si insultar-te amb grolleries i donar cops al vidre de la porta de l'escala, això no és incívic? Si està donant cops a la porta perquè es dispari l'alarma, això no és incívic? Tenim gravacions, eh? Si pujar-se als arbres com si fossin micos, això no és incívic? 6. Si altres hores de nit ens utensilis forts
fan força soroll picant a la valla on rodeix el jardí d'infància, això no és incívic? Sí. Si robar bicicletes al bicing i fer-la servir tota la colla, això no és incívic? Una la van pintar de negre. Jo tinc una gravació en la bicicleta robada. 8. Si reunir-se una colla amb el radiocasset de la música tot taco, bevent cervesa i fumant, això no és incívic? 9. Si estar sentat i omplir tota la cera en els bicis i tota la colla fent corro sense deixar passar la gent a la cantonada del carrer Olivera o Vila 1 al dia, això no és incívic? 10. Si estar-se a la plaça fins a altes hores de la matinada, 1, 2, 3, fent soroll, fent el gambero dintre de l'espai dels infants i al costat de la zona on tant els apareix l'aficionació de la gent gran, a més de tot el deixar l'espai brut i ple de brossa, això no és incívic? Foto Vanguardia, dia 22 a l'11, pàgina 22. Perdó. A 11. Molts dies, al voltant de les 21, arriba un jove amb una moto, porta alguna cosa, que els interessa la majoria, que fan corro, i al cap d'una estona marxa. Què porta? La Guàrdia Urbana diu que ja el coneixen. Això és droga. 12. Durant les obres de soterrament de les aigües, fet per l'empresa Soriguer, ha hagut una colla d'actes incívics, des de remenar tot el material, llançar valles, jugar amb els tubs de plàstic, trencar més de 70 llums de les que senyalitzaven les obres, per als cotxes, clar. Enfilar-se sobre barracons de vestuaris, material i a la letrina, trencar inclús el brandau, a part de pujar-se per sobre de tota la maquinària tocant el clàxon, etc, etc. Això no és incívic? 13. Si treuen les proteccions d'espuma dels postis de ferro que sostenen la senyal per la qual està el parc restringit només per als guals, això no és incívic? Van estar dos dies només. 14. Per últim, el dia 7 de novembre del 2016, després de marxar dos guàrdies urbanos amb moto, al cap de 10 minuts i per tercera vegada, dos individus de la colla de la plaça van intentar robar dintre d'una escala del carrer de Bòbila número 4, per la porta interior del local de la dreta de l'escala. Gràcies a la col·laboració i l'àgil acció dels veïns, que els estem molt agraïts des de l'EU, els Mossos d'Esquadra van poder detenir els presumptos lladres i es van poder comprovar que eren de la colla, de la plaça. Doncs, durant el moment que els veïns van tancar la porta en clau, van arribar tota una colla increpant aquells veïns perquè els deixessin sortir. Inclús un dels dos nois va trencar el vidre de la porta i va tindre que ser atès pels serveis mèdics. Això què és? Com ho podem qualificar? Incivisme o alguna més greu? Senyoreta Laura, vostè té constància d'aquest fet? Gràcies per escoltar-me, però necessitem solucions ja. Bé, ara li passaré la paraula a la senyora. La senyora estava abans, no? Bueno, i sí, perquè estem parlant del temps i tenim molt per endavant. Matilde Roca. El carrer Magalà és entre el 64 i 66, que està al costat del carrer Concòrdia, entre Rades i Concòrdia. Allò és un excrement de coloms, però horrorós, i no una teja de ningú. O sigui, només tiren cap pa, menjar, arròs, de tot. A veure si es pot solucionar això i posar algun lletrero de que es prohibeixi de donar menjar als coloms, perquè és horrorós i a sobre no netegen. El carrer Magalà és. I llavors és una altra cosa, els arbres estan aixecant tot el paviment. Aquells arbres o es té que posar alguna altra cosa, arreglar-ho, perquè estan aixecant tot el paviment de la cera. Res més. Gràcies. Sobretot els coloms aviam, perquè això no es pot tot. I ara amb vostè tanquem aquest torn de paraules i contesta des de la taula. Vale, jo em dic Maria Teresa Salvat i jo volia preguntar si hi ha algun moviment veïnal, alguna plataforma o alguna cosa per protestar sobre tots els autobusos que ens estan traient, perquè ens estan deixant en boles. Han tret el 20, el 24, el 64, ja fa anys ja ens van treure el 36 que anava molt bé per anar al Port Olímpic, al cementiri, cada cop han canviat parades, vull dir, ens estan deixant, ara vagis on vagis estàs obligat a agafar dos autobusos. Vull dir, jo ara mateix, per exemple, per anar al mercat de Sant Antoni, jo visc al carrer Roser a l'entrada del Molino, jo podia anar al mercat, ara tinc que anar a peu, em dirà que tinc la línia 2, vale. Però què passa, jo porto 5 operacions de genolls, hi ha 56 esglaons. Si vull agafar l'ascensor o escales mecàniques no en tinc que anar a l'Apolo. Per tant, estic al mercat a peu. És que m'ho han tret tot. Soc del Club Natació Barceloneta també. Igual, també abans duia el 64 i em deixava allà. Ara també. A més, a l'estiu vam fer uns reforços que, bueno, el D20, perquè clar, estem obligats a agafar o bé el 39 o bé el B15 fins allà al Joan de Borbó.
però què passava a l'estiu? Que ja venia el D20 carregat a les platges d'allà del cantó de... Vull dir que a vegades ja ni t'obria portes. T'he creuat molta correspondència amb TMB. Inclús he arribat al síndic de Greuges. Però clar, es veu que només tenen la meva queixa. Jo vull dir saber si hi ha alguna plataforma o alguna cosa, perquè és que ens estan deixant, de veritat. I... Alguna pregunta? Digui. Espera't, és que ara m'he oblidat. Bueno, és igual, el més important era el dels autobusos. Després, en tot cas, com hi haurà un torn, pot tornar a demanar la paraula. El més important era dels autobusos, que no hi ha dret. D'acord, ara es contestaran aquestes preguntes. Exacte, el tema de si n'hi ha plataformes per protestar crec que és una resposta més del públic i jo òbviament no... Vaja, no tinc constància ara mateix, però tampoc hauria de ser jo qui... La gent es queixa a les parades, bla bla, però ningú es... N'hi ha un tema aquí d'implementació de la xarxa octogonal, que és el projecte de transport públic relacionat amb la mobilitat a peu de carrer, que implica els autobusos. Aquest és un projecte que va començar, no sabria dir l'any, però vaja, que és un tema de 6 anys o... que han defensat a nivell tècnic les diferents, majoritàriament les plataformes que, en temes de mobilitat, i per tant és un projecte de llarg recorregut. El tema és que ha tingut una implementació gradual. Això crea unes distorsions i unes complicacions a l'hora d'entendre quin és el resultat dels busos que jo hauré d'utilitzar per moure'm per la ciutat, doncs perquè primer em fan la fase 1, la fase 2, la fase 3 i al final no tinc la radiografia i per tant m'haig d'anar adaptant als diferents passos que es donen en la implementació. Això jo crec que hem de ser crítics, no? Que això ha dificultat, té uns avantatges, jo crec que ha dificultat molt a la gent conèixer i tenir el mapa, i al final el que tens és la sensació d'aquesta xarxa és una complicació, però en realitat el projecte és molt més entenedor que el que tenim ara. En realitat és una xarxa octogonal amb criteris d'eficiència i de rapidesa. Res. En principi ens portarà més ràpid, no? I amb un canvi d'autobús màxim a qualsevol punta de la ciutat. Per tant, jo crec que aquest és un tema que estem tractant més a la taula de mobilitat, però que si cal algun dia podem fer aquí un monogràfic, sobretot perquè vindrà la implementació completa i hem d'estar informats i informades, i per tant crec que és un tema que aquests mesos anirem parlant i anirem veient com ens afecta. El que jo no tenia coneixement és el bus de barri de la circumval·lació, que en principi no n'hi ha cap canvi en aquest sentit. Apel·lo a aquestes complicacions que n'hi ha de la gent, de la informació que arriba, no? I d'aquests processos que s'estan fent complicats de la implementació de la xarxa. Però aquest bus en particular, aquí està la consellera que s'encarrega d'aquests temes, si cal doncs fem un punt a part, i si no la taula de mobilitat que està funcionant bé i on també podem tenir més informació. Han sortit molts temes, alguns els passarem doncs als diferents departaments, prenem nota, el tema de senyalització per exemple per persones estrangeres de punts turístics o alguns que són arbres o coloms. I per tant això, en temes de recollida de basura sí que li donaria la paraula per fer una mica de retorn. A l'últim Consell de Barri vam fer un monogràfic, va venir el director justament perquè és un dels barris on hi ha més queixes, vam pensar i vam aconseguir d'alguna forma que vingués a donar tots els detalls, ens va fer una explicació de quins són els diferents serveis, vostè coneix perfectament pel que ens ha comentat, i per tant no sé si no va poder estar-hi, si no crec que es va fer algun vídeo o si n'hi havia gent gravant, i va donar resposta a les preguntes que es van donar, i avui volíem fer uns minuts de retorn també d'aquest tema. No volem resposta, que volem és que no vinguin a escoltar. No, sobre temes de convivència ho he comentat al principi, tenim el diagnòstic dels problemes que n'hi ha, estem treballant en fer algunes mesures i n'hi haurà espais on ho podrem comentar. N'hi ha temes d'ús respectuós de l'espai públic, n'hi ha alguns temes de millora de l'espai públic a nivell urbanístic per treure usos. Jo no nego que n'hi ha problemes, mai ho he negat, i per tant no, aquest tema del BTV no ho desconec. Jo mai he dit que no n'hi hagi problemes de civisme, crec que s'ha de treballar. Jo no he dit... N'hi ha projectes formatius i educatius, usos respectuosos de l'espai públic i també doncs, en temes de seguretat, no? I amb el cos de seguretat de la ciutat. Per exemple, el regidor del districte podria obligar l'intendent de la Guàrdia Urbana
a que quan rebin una queixa vagin, però vagin al moment. No que tardin 2 hores. Sí, hauríem de tenir els recursos de la Guàrdia Urbana per poder fer això, i ara mateix hem de fer un exercici de priorització. L'intendent de la Guàrdia Urbana fa una molt bona feina amb els recursos que té, i això vol dir prioritzar els temes. Ara passem al tema de neteja. No? Ara potser passaríem seguint hi haurà premsa i preguntes al final. Ara tiraria el tema de l'Anna, que faci el tema de que és el tercer hora del dia, si no recordo malament. Sí, la presentació dels serveis socials del barri. Si vols t'ho dic en català, xef, a veure si calleu. Si voleu dir coses, aixeco la mà i dieu-les. Sisplau, seguim un ordre. Jo sóc una mica sordet i m'entreieu la passada. Sisplau, ara continuem. En fet, en primer torn, que no estem al lloc de pregs i preguntes, el retorn obert de paraules. Ara presentarem el punt 3, que és la presentació de serveis socials del barri. En tot cas, deixem pets i preguntes pel final, perquè es pugui, perquè si no tot l'altre s'ha de fer i no queda tot encursetat. Bueno, ara sí. Vale, és l'Anna. Com que me'l van connectant i connectant d'allò, per si ho sento, És l'Anna Ramos, dels serveis socials, farà una presentació dels serveis socials d'aquí del barri, d'acord? Perdó, Anna? Anna Soler. A Soler? Sí. Bueno, bona tarda a tothom. Gràcies també per l'oportunitat de... Ui, ara sí, aquí. De poder compartir aquest espai i intentar explicar una mica el que des de serveis socials com estem treballant a nivell de ciutat, però en concret en el territori de Poble Sec. Avui m'acompanya també l'Esther Martín, que és la directora del Centre de Serveis Socials d'aquí de Poble Sec. Intentarem fer una pinzellada del que fem, dels projectes amb els que intervenim, de la manera que treballem i una mica de quina és la realitat que ens trobem en el territori. Hem portat alguna informació, uns tríptics, una mica explicant el que som i les formes d'accés, etcètera, etcètera. Està posat a l'entrada i després igual a l'acabar la sessió, doncs, bueno, qui vulgui els pot recollir, i en la part de preguntes doncs, intentarem respondre el que pugui sortir. A veure si me'n surto. Va. Per començar, algunes qüestions prèvies. Val? Nosaltres, com a centres de serveis socials, som la porta d'accés al sistema de serveis socials en sentit ampli. Després intentarem explicar què vol dir això. Treballem des de la proximitat, és a dir, que som centres que estem ubicats en els barris, en els territoris, i treballem de forma territorialitzada, és a dir, tota la ciutat tenim una xarxa en total de 40 centres que després podran veure. Som serveis polivalents, que ens en diem, en el sentit de que abordem qualsevol situació de persones que presentin, bueno, doncs un estat de necessitat o una sensació, un sentiment senzillament de necessitat, en qualsevol franja d'edat i en qualsevol problemàtica, és a dir, o qualsevol situació de necessitat, des de persones que tenen una situació de precarietat laboral o persones que tenen un tema de dependència, persones grans o persones que per trajectòries vitals, no, els hi passen coses i necessiten d'un suport, temes de relacions familiars, etcètera, etcètera. Estem regits per un marc normatiu, que és una mica el que ens posa els límits també en les intervencions, i ens dona també els mecanismes o les eines per poder actuar. Val? Aquí hi ha una mica la normativa per tenir-la en compte. Quan parlem de serveis socials bàsics, va, nosaltres som els centres de serveis socials, però som una part del que serien els serveis socials en sentit ampli de tota la ciutat. Va? Els serveis socials bàsics, de fet, serien, el que dèiem, la primera porta d'accés. Els centres de serveis socials bàsics, per una banda, que som el que tenim aquí a Poble Sec, per exemple, seria un exemple, però a més a nivell de ciutat tenim el que són els serveis d'atenció, urgències i emergències, que també ho veurem, vale? I el que seria el servei d'inserció social, que està més pensat per persones que són més itinerants i que, bueno, es mouen molt entre territoris i que, bueno, necessites un servei, no?, que pugui fer una mica, no?, pues aquest seguiment en aquesta mobilitat. I el que serien després els serveis socials més
especialitzats, que ja seria tot el que és més l'atenció en residències, els centres de dia, tot el que serien els serveis més específics, no?, per atendre ja situacions amb un diagnòstic que, bueno, necessiten una intervenció més especialitzada, temes, doncs, això, d'infància o adolescència en risc, o temes de persones sense llar en situacions cronificades, etc. El que dèiem, a nivell de ciutat tenim 40 centres de serveis socials distribuïts en tot el territori i un centre d'urgències i emergències que després veurem que aquest sí que funciona els 365 dies de l'any, les 24 hores, i que opera també a nivell de tota la ciutat. En el centre, en el districte, aquí a Sants Montjuïc, tenim 4 centres de serveis socials que atenen la població dels barris, dels nostres barris. En concret, en el centre de serveis socials de Poble Sec, que el tenim aquí al carrer Roser, atenem la població que resideix, que viu en el Poble Sec, en el barri de Poble Sec i en el barri de Font de la Gualla. Són els dos barris que tenem des d'aquí. Amb aquesta població, que són 50.000 habitants, és el cens que teníem l'any 2015, i amb una població activa d'una mica més de 6.000 persones. Això vol dir que de les persones que viuen en els nostres barris, aproximadament, en aquest cas és com un 12% de la població que viu, està rebent algun tipus de suport, algun tipus de servei o algun tipus d'atenció des de serveis socials. Això és variopinto a nivell de ciutat i en territoris que, bueno, depèn de l'índex de necessitat, arriben a més persones, en altres territoris a menys, però en aquest cas seria, doncs, això, al voltant del 12% de la població. Tenim un equip professional en el centre de serveis socials, dels equips més grans de tota la ciutat, val? O sigui, del conjunt de centres de serveis socials, Poble Sec és dels més grans que hi ha. Tenim en aquest moment un total de 22 professionals, que estan conformats per treballadors socials, hi ha educadors socials, tenim psicòleg, tenim advocats que ens fan, bueno, algunes hores d'atenció, tenim administratius, hi ha la direcció de centre. Això seria el que és l'equip propi del centre de serveis socials. Després sí que tenim altres serveis, no?, els serveis d'ajuda a domicili, que tenim treballadors familiars en els domicilis, és a dir, tenim altres persones que col·laboren amb nosaltres. Però el que seria pròpiament l'equip de professionals que vostès poden trobar quan van al centre de serveis socials seria aquest. Val? Què fem a serveis socials? Això a vegades ens costa explicar-ho, eh? Nosaltres a serveis socials atenem persones, atenem famílies o tenim grups que estiguin en una situació de risc o que tinguin un sentiment de necessitat, al nivell que sigui. Vale? Les persones que necessiten, no?, que creuen que tenen una necessitat a nivell social, nosaltres estem per atendre'ls. Què és el que fem? Acompanyem a les persones en aquest procés, dintre d'un procés més socioeducatiu, per intentar promoure, doncs, això, la seva millora i que estiguin bé. Intentem, en definitiva, doncs, ajudar les persones en el procés vital en el que es trobin en aquell moment a que puguin superar les dificultats o la situació que tinguin. Posant en valor sobretot la seva potencialitat, és a dir, nosaltres treballem a partir de les persones com a subjecte actiu, és a dir, les persones són les protagonistes del seu procés de canvi, nosaltres som una mica la crossa, no?, que ajudem, no?, a que les persones millorin, però hi ha una part important que és la voluntarietat i el treball més actiu, no?, la posició més activa per millorar de la persona. Treballem, per tant, molt amb les potencialitats, no només amb la necessitat, tothom té un potencial que cal treure, i ajudem a empoderar les persones. Moltes vegades les persones quan venen a serveis socials i tenen situacions de necessitat, bueno, venen en una posició, doncs, bueno, com que no poden fer res per resoldre la seva situació. Moltes vegades el que necessiten és això, un suport, vale? De diferents coses, però amb un suport la persona pot treure molt més de si mateixa. Únicament, sempre treballem amb la voluntarietat, és a dir, nosaltres no podem obligar, per dir-ho d'alguna manera, a una persona a millorar, sí que l'ajudem, evidentment, a fer-ho, però hi ha una part que ha de ser voluntària de la persona, i únicament sí que fem intervencions d'ofici, que li diem nosaltres, quan hi ha situacions de risc. És a dir, en situacions de risc, bueno, doncs una persona vulgui o no vulgui, hi entrem. L'altra cosa és que a vegades costa, no?, perquè quan treballes sense una demanda o quan treballes sense una consciència de necessitat és difícil provocar canvis, però sí que aquí sí que, bueno, són les situacions en les que treballem, bueno, doncs això. Intentem impulsar vincles amb el context social. Nosaltres moltes vegades ens trobem que les persones que venen són persones que han quedat molt aïllades per la situació que tenen. Llavors intentem, doncs, això, dintre d'aquest treball d'empoderament, també vincular-los molt
en el territori. Hi ha alguns projectes dels que fem que precisament el que intentem és, no? Pues persones que queden aïllades, que queden, no? Pues bueno, que tenen la sensació de que no, bueno, no poden fer res, no serveixen per res, que no, bueno, intentar vincular-les des de nostra posició amb la comunitat, i moltes vegades, bueno, pues surten temes de des d'autoocupació, des de, bueno, temes allò d'empoderament, no? Que veus que les persones, bueno, poden millorar moltes de les coses que els hi passen. Ho fem sempre amb suport professional, tenim professionals que acompanyen a les persones en aquests processos de canvi, activant els recursos que faci falta, que després veurem alguns, i desenvolupant una mica el que dèiem, projectes, tant siguin propis com en col·laboració amb altres entitats i serveis del territori. La idea seria que les coses no, és a dir, hi ha una part de l'atenció que és des de la vinculació més individual o més amb les famílies, però hi ha una part també que és des del treball més grupal, des de l'acció amb la comunitat, des de sortir, no, del centre i estar treballant amb les persones en el territori, en l'espai públic, etc, etc. Una mica la idea seria aquesta. Com ho fem? Bueno, aquí m'avançava, no? Treballem, doncs això, amb persones a nivell individual i familiar, tant sigui en el mateix despatx, com a vegades en una escola, que també ho fem, o en un domicili, vull dir que fem visites també als domicilis, vull dir que, o sigui, treballem en diferents contextes, però des d'aquesta perspectiva, amb els individus i amb les persones i amb les famílies. Fem atenció grupal, és a dir, moltes vegades a diferents nivells, des de grups informatius per explicar recursos o per explicar coses que hi ha, no sé, o recursos de gent gran, o recursos en matèria d'infància, o recursos en temes laborals, no? Persones que venen a fer consulta, a vegades fem sessions informatives a nivell grupal, i després fem accions també que són a nivell grupal però més preventives o de tractament, és a dir, accions preventives, a lo millor doncs, amb joves, sobretot treballem molt accions preventives amb joves, no? que estan en situacions de risc, moltes vegades joves de medi obert, vale? Que bueno, detectem al carrer situacions amb joves, intentem vincular-los per poder treballar amb ells, no? I evitar que acabin amb conductes de risc, i atencions purament de tractament, quan ja hi ha situacions de risc o situacions d'exclusió ja molt detectades, vale? O persones, per exemple, persones aturades, o per exemple algun grup de tractament amb dones que estan patint violència masclista, també ho fem per ajudar en tot el procés de recuperació, és a dir, que hi ha accions ja més concretes que estan pensades en persones que pateixen una dificultat en concret. Tot el treball en medi obert, en grups naturals, vale? És a dir, no només les persones que venen al despatx, per entendre'ns, sinó també sortim al carrer per poder detectar situacions, i ens vinculem moltíssim també, bueno, el que dèiem, amb la comunitat, no? A través dels serveis i les entitats, i sobretot amb molt treball en xarxa. La idea seria que, o sigui, nosaltres sols no podem detectar tot el que hi ha en el territori. Hi ha moltes coses que les detecten els veïns i que moltes vegades també a través de les comunitats de veïns o de les entitats o dels serveis ens arriba molta informació i ens activem, i altres vegades, doncs això, a partir de, bueno, les demandes que ens arriben directament o el que fem, doncs això, en el medi obert. A l'horari, vale, una mica, tant del que s'envien als centres de serveis socials com l'atenció urgent que tenim a nivell de ciutat, que això després en el tríptic que tenim a fora ho podran veure. I molt ràpidament com ens estructurem. Vale? Nosaltres tenim com dues unitats de treball, o sigui, el que dèiem, tenim treballadors socials, tenim educadors, tenim psicòlegs, vull dir que tenim tots aquests perfils professionals, i el que tenim és una primera porta d'entrada, que seria la unitat de primeres atencions, que és quan ve una persona i ens pica a la porta i diu vull una visita, no? Normalment el rep un treballador social, que és el que fa la primera atenció. A vegades amb una primera atenció és una demanda d'informació i queda aquí, però quan veiem que hi ha una problemàtica més específica i que cal un treball més llarg, doncs el que dèiem, diferents situacions, en temes de violència, en temes d'habitatge, en temes de pèrdua d'habitatge o en temes, no sé, diferents problemàtiques familiars, temes de gent gran, el que hi hagi, passem a la unitat de tractament, que aquí hi ha professionals que fan aquest acompanyament més, no, a llarg termini, no, o amb el temps. Com pot arribar-nos la gent? Per molts canals. La gent ve o directament i ens ve directament a fer consulta, o ens arriba a través de situacions que es detecten en les escoles, a través dels ambulatoris. Tenim com molts canals oberts amb tots aquests agents per poder-nos, no, allò, detectar situacions i poder-les treballar conjuntament. A través de cossos de seguretat, moltes vegades a través de Guàrdia Urbana, o Mossos d'Esquadra, hi ha intervencions, van a domicili, detecten coses, ens les comuniquen i podem entrar també. A través de la Direcció General d'Atenció a la Infància,
tema de risc, que s'ha detectat amb un menor, ens ho comunica i podem entrar. Amb habitatge, cada vegada treballem més i millor, a més amb l'oficina d'habitatge d'aquí de Sants. Per tant, hi ha molta connexió, molts casos que arriben a través d'ells. Amb les entitats, a través de la fiscalia també arriben situacions, és a dir, que, bueno, per qualsevol d'aquests canals. El que dèiem, les situacions, sols no els... Perdó? Això no funciona així, el Consell de Barri... O sigui, aquí han sortit problemes i què passa? De l'últim Consell de Barri van sortir problemes i no s'han solventat i ara estem en un altre Consell de Barri i no solventen. Què passa? Escolta, sí, intentem anar ràpids perquè hi ha dos punts que s'han d'explicar i després... Que acabi ràpid ella. Bueno, sí. D'acord. Sí. Bé, hi ha hagut una cosa que està previst que hi hagi aquests dos punts. Un és aquests serveis socials i l'altre és la mesura de govern i ja està. I a partir d'aquí queda obert prets i preguntes. El que passa que potser abans hem adelantat prets i preguntes i ens hem menjat mitja hora, tres quarts. Però la idea era això. No, entre tots hem estat mitja hora, tres quarts. Llavors, vull dir, ara intentem anar ràpid, després queda tot obert. Tenim fins a la nit. D'acord? Però ara intentem anar ràpids perquè el que s'ha dit no ha de ser una prec i pregunta, sinó d'haver-hi una explicació de dos temes que estaven a l'hora del dia i que s'han dit abans d'hora. Ja s'han dit, intentem anar, que vagi més ràpid i obrem un torn obert de paraules. Perfecte. Intento ser àgil, val? I poder donar espai amb altres qüestions. El que dèiem, treballem amb tota la gent que tenim en el territori. El catàleg de serveis que tenim és ampli, és a dir, podem ofertar diferents coses. A la web de l'Ajuntament està super detallat. Aquí tenen la referència, però bueno, una mica per fer una pinzellada i que puguem saber de què parlem, estem parlant doncs, des de serveis d'ajuda a domicili per persones que necessiten doncs, això, algú que en el domicili els ajudi, doncs, o amb temes de neteja o amb temes de cura personal, temes de menjadors, les ajudes econòmiques d'especial urgència que també en fem, suport amb temes d'inserció laboral, etc. etc. Aquest power després el podrem passar, per tant, en tot cas, vale? Com voleu que fem? Sí? Vale. Una pregunta concreta al respecte que has dit. Aquests 55.000 habitants que té el barri del poble sec. El poble sec i Font de la Guàrdia, en aquest cas, era, però sí, sí. No, tot el districte. Sí. Per nombre, és un dels més grans que hi ha a Barcelona, oi? Normal. I una de les concentracions d'habitants també és important. No és perquè després el que vull preguntar no puc. No és tant una de les concentracions, no és tant la concentració més gran de població per un centre de serveis socials, però sí el volum més alt de professionals a nivell de ciutat. O sigui, els volums de professionals es calculen a funció del número de població i de l'índex de necessitat social que hi ha a cada territori. Llavors, Poble Sec és un dels territoris amb més complexitat, i llavors hi ha un volum gran. Aquest tema, bueno, jo ho deixaria, si no us importa, pel final, perquè si no anem, després al final, passar el mateix, anem menjant el temps. Porteu-vos les notes respecte als serveis socials. Has acabat? Fem la ronda. No, fem la ronda ara dels temes serveis socials? Preguntes serveis socials? Sí, ara seria sobre el tema del tema dels serveis socials. No, no sortim d'aquest tema. Us fem la torna de govern de preguntes, en farem 3, 4, 5 i les contestem totes de cop, d'acord? Referent al tema de serveis socials del Poble Sec. Sí, serveis socials del Poble Sec. Sí. O sigui, és qüestió, tornem al tema dels educadors, que espero que hi sentit i entès, sou vosaltres, no? Els que feu aquesta tasca? Una part de la tasca. Bueno, doncs jo he demanat el dia 24 d'octubre del 2016 que si pogués parlar amb el responsable que va fer aquest escrit, com ha valorat els actes incívics de la placeta. O sigui, m'han donat un dia pel dia 8 i resulta que el mateix dia 8 em truquen que no podien atendre'n perquè estava la noia no es trobava bé, vaja. O sigui, encara no m'han trucat, des del dia 8 estem a dia, jo espero uns dies, suposo que em trucaran. Això és, jo crec que és més de la mare.
Una altra pregunta, allà. Perquè, bueno, perdona, perdona, ja, la qüestió dels crius petits a la placeta. Aquí, quina feina heu fet aquí amb aquests crius petits? Bueno, Santa Maria ho comentarem. Nosaltres fem una part de la feina, bueno, és una feina molt conjunta, no tot ho fem nosaltres, però en tot cas Santa Maria després podrem, no? Sí, no, i tant que sí. Sí, ara anem a fer més preguntes. El Víctor, fem totes les preguntes i així la contesta serà més ràpida i més. Jo només és una pregunta. Volia saber quins números aquests del servei social, si són gratuïts com quan truquem a la Guàrdia Urbana. El que, perdó? Si són gratuïts les trucades. Ostres, les trucades de serveis socials, el telèfon d'urgència segur i l'altre ho consultaré. Jo diria que també, però en aquest moment no li puc assegurar. El d'urgència segur, el d'urgència segur. L'altre l'he de consultar. Alguna pregunta més al tema serveis socials? Serveis socials, eh? Sí. Aquí davant? Ja, i allà, sí. Dos preguntes. Alguna pregunta més? Pues farem aquestes dues preguntes i anem al següent punt del dia. Hola, es tracta de la plaça dels Ocellets. D'abans de l'estiu, l'altre consell de barri ja va sortir que hi ha uns senyors, una senyora, que viuen pràcticament a la plaça dels Ocellets, caguen, pixen, dormen, s'emborratxen, dormen, es desperten. Això portem tot l'estiu, ara s'han canviat, estan al paral·lel, amb un buit de la caixa, estan allà, i això fa 6 mesos que dura. I això ja ho vam dir-ho amb l'anterior consell. Què passa? A nosaltres ens va venir un visitador i ens va dir que estava i que anava i parlava amb ells per solucionar els problemes i per fer les coses. Aquests senyors continuen al mateix lloc. I davant ara? Diu el nom, perdó, com ho entenc, com ho deies? Sí. Josep. Josep Ballester, sí. Hola, em dic Pepa i la meva pregunta és com podríeu millorar que les persones amb necessitats urgents no tinguessin una demora d'un mes o més a l'hora de poder atendre's. D'acord, ara contestant les preguntes i passem al següent punt de dia de... Si els telèfons són estos, els dos són gratuïts. Jo, ostres, el 900 segur, l'altre... Jo crec que també, però... Sí. Però, clar. Com ho fem? Festa la Maria primer. Bueno. Tenim el micro, sisplau? És que és una opció molt repartida. Sí, a la plaça Navas tota la intervenció que estem fent amb menors, diguem-ne, menors de 16 anys cap a baix, ho fem a dues bandes. Primer tenim un equip de civisme, que tenim dues parelles per tot el districte, això és un servei específic del districte, i que contacten amb aquestes criatures, famílies, infants, amb els veïns, amb els locals i vull dir, ho tenim detectat. Tot això ho estem treballant amb algun projecte concret de serveis socials a través dels educadors de carrer. Estem treballant molt intensament també en el servei 12/16 que tenim al carrer Concòrdia. És un servei per a adolescents. I alguns de... Concòrdia 33? No. 37, és que el número, perdó, no vaig exactament, està a dalt de tot de Concòrdia. Doncs és un servei municipal que tenim diàriament i els dissabtes també als adolescents. Tenim molta afluència d'adolescents, molts són d'aquests, estem treballant molt intensament, és un col·lectiu doncs, intens, no li trec la raó, és intens, i estem fent molta feina tant a nivell de carrer els educadors, de carrer de serveis socials, a través del servei de treball, el 12/16 li diem, que se treballa amb aquests adolescents, bueno, és de mica en mica. I l'equip de civisme que està en contacte també amb Guàrdia Urbana i amb Mossos, anem treballant en xarxa, és el que anem fent. Adolescents i infants, sí. Tots que estan a la plaça. Bueno, el servei 12/16 és per adolescents, i amb la resta intentem treballar. També hem obert tots els dies el pati de mossèn Cinto, de l'escola mossèn Cinto Verdaguer. Intentem també
això, obrir un espai pels que aquests que van, juguen a pilota, molesten, fan pilotades, poder-nos anar derivant cap allà. Per tant, és un pati que tenim obert i amb el que podem comptar com un recurs més per anar treballant tot això. I en referència a Plaça dels Ocellets, avui ens deien el Servei d'Inserció Social, que són el servei municipal que hi treballa amb les persones que no tenen un sostre directament al carrer. És molt complexa, treballar amb persones sense sostre. Ja, jo crec que aquí ja havíem tractat el tema i no tornarem. Però sí que han aconseguit allotjar dues d'aquestes persones. O sigui, és un tema, això ja és un èxit, ja sé que per vostès dius, bueno, dues persones de tot el col·lectiu, això, però amb tota la feina que costa contactar, agafar confiança, convèncer, jutjar dues persones és un èxit. No es deixa de treballar, es continua treballant, hem intensificat la neteja, tenim evidentment servei de civisme a passar per allà a Guàrdia Urbana, però sobretot és aquesta feina de dia a dia de poder aconseguir que aquesta gent es vinculi a algun recurs i els puguem treure del carrer. És l'únic que en aquest sentit podem dir fins ara. És poca cosa, dos parelles en tot el districte? Això, dos parelles d'equip de civisme, després tenim tota la resta de recursos. Jo dic que treballen amb aquest tema. Bueno, complementant una mica el que deia la Maria, complementant el que deia la Maria, vull dir que jo... Per això em semblava important també que comencés ella, perquè hi ha una part de serveis que no són específics nostres. Nosaltres sí que tenim els educadors de medi obert que intervenen directament. Nosaltres, de fet, no fem una funció tant de tractament de temes de civisme, sinó de temes de conductes de risc o situacions de risc amb infants, però sobretot amb les franges d'adolescents. Hem intentat fer això, tot aquest treball de vincular els xavals, de poder-los portar a altres zones perquè puguin fer altres activitats. Fem un treball també molt individualitzat amb els que es deixen, que també aquesta vegada, el que dèiem, a vegades costa, intentem fer aquest treball allò de miqueta a miqueta per anar-los vinculant, anar-los traient de l'espai i portar-los també cap als recursos, siguin el 12/16 o siguin altres recursos amb temes formatius. Hi ha xavals que tenen dificultats a l'escola, vull dir que també, no? Hi ha temes d'absentisme, vull dir que els anem treballant, i hem intentat treballar amb les famílies també, val? Perquè hi ha una part aquí que és important, que és de treballar amb les famílies. Algunes es pot, amb algunes no es pot. Jo sí que diria que és veritat que després els resultats costa, no? Perquè és veritat que el dia a dia de la plaça doncs és complicat, però sí que és veritat que hi ha un treball molt intens i que, bueno, i que seguim, vull dir que estem, allò, tenim abocat recursos allò específic, és un dels projectes claus en tema de Plaça Navas i anem fent. Bueno, Ocellets no, perquè aquí nosaltres ja no intervenim perquè és, bueno, la població de sense llar. I respecte al tema de llistes d'espera que comentava la senyora, no, d'accés ràpid, sí que és veritat que nosaltres tenim diferents nivells d'entrada, comentava abans en el servei, i depèn de per on s'entra, és veritat que a vegades és més ràpid o menys, i depèn de la situació que ens presenta la persona és més ràpid o menys. Nosaltres la unitat de primeres atencions és aquesta, que diu igual hem d'esperar un mes per tenir una visita. Efectivament, la unitat de primeres atencions és la porta d'entrada per on entren les persones que venen a fer una demanda d'atenció de manera directa. Nosaltres el que sí que fem és, a partir de la demanda que ens fan a porta, quan arriba una persona, intentem esbrinar quin grau d'urgència té aquella demanda. Nosaltres tenim un sistema organitzat dintre de tots els centres, i en el Centre de Serveis Socials de Poble Sec també, en el que tenim alliberats professionals per fer atenció immediata quan la situació és una situació d'urgència que no pot esperar ni tan sols a ser atesa demà, per tant garantim que en aquell moment puguem fer una atenció immediata, o una atenció preferent també, que li diem. Una atenció preferent serien visites dintre de la mateixa setmana. Hi ha situacions que no poden esperar a un mes, no? Hi ha situacions que sí, perquè potser és una informació sobre un recurs concret, o és un de dir, ostres, estic tramitant llei de dependència i vull anticipar-me perquè no sé què podré demanar o què no. Vull dir, hi ha informacions que poden esperar, però hi ha informacions que no. Llavors, en funció del que ens diuen les persones a porta, intentem fer aquesta atenció. Un altre canal d'entrada és directament la unitat de tractament. Val? Quan entren casos directament a la unitat de tractament, hi ha casos que venen normalment derivats per algun servei que ja ha fet una detecció i pel que ja veiem és un cas que necessitarà una atenció de llarga durada, o casos que venen a vegades derivats directament, doncs, o de fiscalia, o situacions que ja venen i que sabem que necessitaran un recorregut més llarg de treball. Pues, tanquem aquest tema, donar-li les gràcies per estar aquí. Jo crec que, bueno, sempre va bé i és interessant que uns serveis que tenim al barri vinguin aquí, el Consell de Barri ens l'expliqui mínimament, se'ls ha d'agrair que vinguin, val? I ara, seguint l'ordre del dia,
El següent punt és la informació sobre la mesura, nova mesura d'ocupabilitat al Poble Sec, i ho explicarà la consellera de Barri, Carolina. Gràcies, Xavi. Molt bona tarda. Seré molt breu, només un parell de minuts per explicar-vos una mesura de govern que vam presentar a l'últim plenari del districte per millorar la taxa d'ocupació al Poble Sec. Des del districte estem fent un esforç per concentrar els recursos que tenim per a accions sociolaborals en aquelles poblacions que són més vulnerables i que estan concentrades al Poble Sec i a la Marina ara mateix. Per aquesta raó hem creat aquesta mesura, que té dos objectius principals. El primer d'ells és enfortir tota la xarxa sociolaboral del barri, que ja estava treballant a través d'una taula sociolaboral que concentrava totes les entitats. Perdoneu. A totes les entitats que estaven treballant ara mateix, que estan treballant ara mateix al barri, temes d'inserció sociolaboral, a més de tots els serveis institucionals que tenim, com som Barcelona Activa, serveis socials i d'altres. Llavors, per una banda, la mesura el que fa és enfortir tota aquesta xarxa, donar-li una estructura, donar-li recursos perquè pugui tirar més mesures endavant, i el segon objectiu és generar tota una sèrie de programes d'inserció i de formació que estiguin codesenvolupats per una xarxa molt àmplia d'agents acadèmics, socials i institucionals. Dins d'aquests dos objectius n'hi ha quatre eixos principals. Em sembla que us hem posat a l'entrada unes còpies de la mesura que, si voleu, podeu consultar i llegir, on podreu consultar tots els programes que porta dins i el pressupost, i si teniu cap pregunta sobre aquest tema, doncs aquí estem per respondre-la. Ara, seguint el tot d'abans, hi ha alguna pregunta sobre aquest tema d'ocupabilitat? Si no hi ha ninguna pregunta, llavors obrirem ja el torn número de paraules global per tot. Ara és la pregunta només sobre aquesta mesura d'ocupabilitat del Poble Sec. Aixeco demà per ser el primer al torn de paraules. Ah, va. No hi ha cap pregunta sobre aquesta mesura d'ocupabilitat? Sí? Allà darrere n'hi ha una pregunta, no? Jo vull ser la segona, el torn de preguntes. Sí, no, només un moment, només en un minut explicar a quina franja d'edat va encaminat aquest projecte. Sí, tant. De fet, és una de les línies de la mesura. Ens hem concentrat a les poblacions més vulnerables, i en concret a les poblacions més vulnerables que tenim en aquest barri, que són els joves de població migrant que no tenen papers, és a dir, sense papers entre 16 i 25 anys, per un costat, i per l'altre el grup d'aturats de llarga durada a partir de 45 anys. En aquests dos grups poblacionals estan enfocades gairebé el 90% de les mesures, però tothom es veurà beneficiat perquè la mesura consisteix en enfortir tot el teixit. Llavors entenem que tota la població, tant en atur com que no estigui aturada, es veurà beneficiada per aquesta mesura. Perdona, i la franja entre 25 a 45 anys que estigui a l'atur, amb aquesta gent no fa res? No, això és exactament el que he dit. Les mesures es concentren en aquests dos grups perquè són els que tenen la vulnerabilitat més gran, els que tenen més problemes d'inserció i més problemes per la marginalitat en la que viuen. Llavors ens concentrem en aquesta mesura en aquests dos grups, però no fem només amb aquests dos grups, i a més un dels objectius principals és enfortir tota la xarxa que treballa amb tots els grups poblacionals. Llavors tothom es sortirà beneficiat al final. Doncs aquest punt el deixem per tancat, i ara, abans de obrir el torn de paraules, hi ha una cosa que us he demanat abans. Hi ha alguna esmena de l'acte anterior? Perquè això no l'aprovem definitivament i la tanquem. La deixem per aprovada, no? Doncs va, aprovada. Ara bé, us demano tots breus, brevetat,
i el nom, si us plau, per apuntar l'acte, perquè l'acte l'any anterior un senyor va dir, una senyora va dir, doncs diguem el nom. I si us plau, us demano brevetat. Farem 4 o 5 preguntes i contesta des d'aquí, que us prenota. Hola, em dic Josep Maria Mestre i visc a Passeig de Montjuïc 66, 08004. Bé, a part d'esta brometa, jo tinc 4 coses fonamentals, 2 d'elles amb solucions que s'haurien de poder abordar. Una és, els contenidors de deixalles estan posats en alguns llocs justament en la direcció que baixen els vehicles a la seva contra, és a dir, davant dels passos de pietons, els passos de zebra, no? Fins i tot a Passeig de Montjuïc, cap a la part mitjana del passeig, va haver-hi un atropellament ja fa un temps d'una xiqueta, precisament en un lloc on hi ha poca visibilitat. Costa poquet de moure els contenidors que estan en aquesta situació i posar-los una mica més abans o una mica més després. Concretament, a Passeig de Montjuïc 64, on hi ha aquells magatzems que tenen tot de coses i van camions i tal, allà estan posats davant d'un pas zebra que agafa molta gent, xiquets sobretot, gent gran i tal, que van al parc per el parc de la primavera i tal, i hi ha uns contenidors que tapen, justament en un lloc que hi ha un revolt, és a dir, que la visibilitat es veu més afeblida, no? L'únic que s'hauria de fer és tirar-ho cap a l'altre costat del baden que té l'empresa aquesta de transports, no posar-ho cap a l'altre lloc, davant de les cases, sinó una miqueta més enllà. Amb això la visibilitat seria millorada. Això mateix passa a molts altres llocs. Fonamentalment, a un lloc que baixen alguns conductors i conductores amb una mica de ràbia perquè han estat darrere dels que fan pràctiques i tal, al carrer Nou de la Rambla, no? Al carrer Nou de la Rambla n'hi ha alguns que són, justament arribant a Blesa o Blai, com bé volguéssim dir, no acabo d'entendre aquests dos noms d'un carrer mateix, però bueno, és igual, és així, ja està. Doncs allà n'hi ha un que jo vaig poder observar un possible accident fotut, perquè una xiqueta es va llançar des dels contenidors al pas zebra. Menys mal que la conductora de la Vespa era una noia assenyada, corria poquet i ella va ser la que va caure, no la xiqueta. Però vull dir que és una cosa senzilla de fer, no costarà masses quartos i es pot fer i millorarà molt a tots. Una altra cosa relacionada amb això, els 30 quilòmetres en alguns llocs me pareixen massa. Me pareixen massa perquè hi ha gent, vellets, no? Alguns vellets estem, i també velletes, i gent jove, i gent de tot tipus, no? És a dir, fi, llavors penso que podria, i si més no, aquell cercle que posa 30 es podria repetir en molts altres llocs. A tot això, les bicis, els patinets, jo penso que s'hauria d'obligar els que porten els skateboards aquestes històries, a portar-los lligats com ho aferrissen els que fan surf per no perdre'l, oi? No, jo ho he vist, n'he vist caure pel carrer Nou de la Rambla, menys mal que no passava ningú, i es va parar sota un cotxe. Però allò, si passeu davant del Macba, ho podreu comprovar, surten amb una força que doncs poden fer mal a grans i menuts, despavilats o no despavilats, és igual. Això en respecte a aquesta qüestió, penso que ho podeu fer. Per cert, jo no sé molt bé què fa la Guàrdia Municipal, perquè aquestes coses haurien de ser coses que els ulls d'aquesta intel·ligència que ha d'estar al servei de la població, doncs funcionessin. Igual que a tot el barri les aceres són menudes. Si hi ha motos, més menudes, i n'hi ha, oi? I a més, hi ha els forats de la base dels arbres, que és una desgràcia, perquè a més hi ha la caca a la moto i el forat de la... Pues, fatal. No costaria gens aquesta gent que vol fer hortets, que Parcs i Jardins els ajudés a fer-ho, els que vulguin fer i tal, i si no, omplir-los, però no aquestes fustetes de pi molt boniques que estan molt bé, sinó com s'ha fet a altres poblacions, a Madrid ho han fet, i no està gens malament, els arbres reben aigua, però la gent, si es troba en un ensurt, no cau al forat. Sobretot tenim present la gran població que hi ha i la gran població, si no en situació de risc de serveis socials, si de risc de caure malament, tal. Això tampoc costaria massa, penso que es podria fer, no? Una altra cosa, autobusos. Convé que sàpiga la gent també que va ser des d'aquí que
els busos del barri funcionen dissabtes i diumenge. Jo vaig ser un dels que ho vaig proposar, entre altres, quan se van fer aquells brainstormings i tal. I l'anterior conseller que estava abans que tu va prendre nota i va dir això s'ha de fer ràpidament i efectivament es va fer. És a dir, que es poden aconseguir coses. I respecte als autobusos, el que ha dit aquella senyora, és veritat que l'ortogonalitat i la diagonalitat doncs, poden anar molt bé, però esclar, fins que no s'apliqui tot serà una mica difícil. I hi ha una cosa que sí que a mi em sembla brutal. Jo, o qui sigui, o una persona que té dificultats de moure's, està assegut esperant l'autobús i trigarà 10 minuts, si és que té anunci la parada, oi? I s'asseu i s'espera, perquè potser ens està cansat o vol estar assegut. De repent arriba aquell autobús i com que no hi ha ningú que li fa així, passa de llarg. A mi em sembla que això, jo els hi he comentat en alguns que ho han fet, conductors d'autobús, diu, és que és una norma que hi ha, si a més una norma que hi ha, però les normes no són per a fotre la gent, sinó en tot cas per a millorar-les. No costa gens fer una deturadeta, mirar i fixar-se que hi ha gent asseguda que potser no ha tingut capacitat de moure's o tal, o senzillament perquè està llegint el diari o està parlant amb un altre perquè esperar 10 minutets allí fent el farragàs pues, també és una cosa que... són coses que es poden adaptar i que no costarien massa. La neteja. M'he passejat per Barcelona, als grans barris de Barcelona, que tenen sobreneteja. Pedralbes, per exemple. Té sobreneteja. Aquest barri necessitaria una super sobreneteja en respecte a el que es fa. No dic que no sigui bé el que es fa, però se n'hauria de fer molta més, moltíssima més. Jo em vaig perdre la molèstia i tinc uns CDs gravats i tal, que els hi vaig passar a l'anterior, em sembla que a l'anterior, síndica de Greuges, no? Que van fer unes vingudes aquí i ens van dir que hi anéssim i vam anar, li vaig portar una gravació en continu de carrers diversos de tot el barri. Absolutament bruts. Si em tornessin a fer una altra passejada pels mateixos llocs, estaria absolutament igual. La passejada la faig sense gravar, vull dir, i es veu. És a dir, aquesta sobreneteja és necessària absolutament. I neteja no només de passar aigua, és molt bona l'aigua, evidentment, lògicament, però en alguns llocs s'hauria de passar de manera, en fi, no, amb aquests nous aparells no fa falta posar els cregenolls i podrien netejar a consciència bastant més, bastant més. I per últim, una cosa penuda. De repent, avui a casa veig un cartell que posa el dia 27 vindrem a canviar-los els comptadors per aquests comptadors intel·ligents, que són de la intel·ligència a favor de la patronal de l'electricitat, no dels usuaris i els consumidors o els ciutadans, no? I com? L'empresa que subministra electricitat a mi no m'ha enviat una carta i a tots els altres que han pogut rebre aquesta història tampoc? Sabeu alguna cosa d'això? És una cosa de dir... És absolutament sorprenent. Absolutament sorprenent. D'altra banda, no hi ha obligatorietat de canviar el comptador. A nivell d'una directiva europea, no. A Anglaterra, per exemple, ho van parar. No hi ha cap obligatorietat. I menys amb les condicions que ho fan. Que encara que sigui gratuït, és una història. Tu no tens cap control d'este comptador, només el tenen ells. Si hi hagués una, no? una bipolaritat de... Ja està. Això, doncs... Pues... D'acord. Ara, aquesta senyora... Primer aquesta senyora, després allà darrere i aquella senyora allà davant, cinquè, des del punt. Vale. Vale, jo m'afegeixo el que ha dit aquest senyor. Sí, però sisplau... Maria Teresa, i parla't abans. I parla't abans dels autobusos. Em dic Maria Teresa Salvat, del carrer Roser soc jo. Vale. A veure, les bicicletes, això s'us ha escapat de les mans. Van per on els hi dona la gana, per les aceres, inclús a vegades van en paral·lel pel carril bici, entre les bicicletes, patinadors, I les terrasses, els peatons haurem d'aprendre a volar, perquè jo surto del meu portal i em tinc que fer així i així perquè me'n baixa un que vale. Vale, el dels arbres que ha dit aquest senyor també. La placeta del Molino, des de que la van remodelar, allò és un desastre. En primerament, per entrar al meu carrer, que és el carrer Roser, has de fer una espècie d'eslàlom, que hi ha uns pilons que cauen cada dia. El dels arbres és una cosa de disseny que fa uns triangles, que allà hi ha uns clots,
que allà també els podríeu cobrir, perquè la veritat, i com que són allargats, vull dir, no sé, és un desastre, tota la placeta del Molino, el paviment ja també avalla. O sigui que, i després també volia saber per què han tret un pas de semàfors que hi havia a la Ronda, o sigui, Ronda Sant Pau, no? Han fet una cosa rara amb diagonal que dirigeix paral·lel a vall. Hi havia un pas de peatons, que si tu volies anar a l'altre cantó de la Ronda, no, ara tens que fer així, creuar Sant Pau per tirar Ronda amunt. És a dir, és que hi era aquell pas, no sé per què l'han hagut de treure. En canvi, del Danen amunt hi ha uns passos perfectes, però de Ronda a Sant Pau no, hi ha una cosa en diagonal que et dirigeix paral·lel a vall i res més, ja hi ha acabat. Ara, no, no cal, doncs per allà, hi havia, per allà al fons hi havia una pregunta demanada i després aquest senyor hi va. Primer aquí, allà al fons. El nom, sisplau, i gravetat. Hola, jo em dic Fàtima i visc a Carreblesa i jo estic d'acord amb aquell senyor que deia lo del soroll del canvi de les escombraries. Jo a casa meva he hagut d'invertir per estar més a gust, invertir en tot de vidre i invertir en aire condicionat. Però això no és el que volia dir, el que volia dir és preguntar o fer un suggeriment perquè si, és, si hi ha la idea de canviar els camions, perquè ja porta molt de temps funcionant a la ciutat, fan molt soroll, són molt antics i jo no sé a quina empresa pertanyen per la concessió de, del servei, però són infernals, és cert, i són ja molt vells aquests camions. Això era una pregunta i un suggeriment, eh? Si es poden canviar els camions de les escombraries o substituir-los. Perquè em sembla que a Madrid hi ha uns camions que són més suaus, sí, més moderns i que no fan tant soroll, o sigui, la possibilitat hi és. I després, espera, i després una altra cosa, és preguntar perquè m'ha arribat o m'has entendre que al carrer Roser estaven construint un alberg que no sé si començarà a funcionar el 2017 i em sembla que no serà petit, que hi haurà molts joves allà dintre o persones o el que sigui. Si hi ha alguna previsió, quina actuació esté prevista o si esteu assabentats, que suposo que sí, no sé. Aquesta era la pregunta també. Gràcies. Okay. No, que dius que estan en obres, perdó, estan en obres. No, sí, a mi m'ha sonat que estaven construint un alberg que no és petit. Ens pots dir la número 1? Al carrer Roser. Però... La, una mica més, entre Blai i Roser, el número... Ostres, el número no ho sé. Entre Blai i què? Entre Blai i Roser, no quadra. La, entre Blai i... I Blai i Cano? Poder sí. Cap amunt, de Blai cap amunt. És que el número no me'n recordo, m'han dit més malrasada, no, però no me'n recordo. Hi ha una finca... Entre paral·lel. Sí que estan en obres. Més amunt, estan, estan obres, més amunt del centre aquest social. Ara, a la paraula aquí, aquest senyor d'aquí. Bueno, és igual, sí, que vagi cap allà, és igual, els dos. Un i l'altre, sí, dos, sí. Sí, ja, ja. Hola, bona nit. Jo soc Jasmin Manolet, visc a carrer Magallanes, Sant Roser. I volia preguntar una cosa. Sé que vau fer una remodelació molt forta al paral·lel, cosa que no estava molt d'acord. I bueno, no sé si us heu donat una volta perquè tothom puja cap amunt. Què passa? Que al carrer Fontrodona la gent decideix, s'equivoca i fa el tram de Fontrodona en comptes d'anar de les Rambles, se'n van cap a Roser i bueno, va tot el carrer Magallanes, total que van en contradirecció. Això són les bicis que venen des del centre, que pugen tot 14 bicis amb el seu guia i decideixen anar en contradirecció, s'ajunta amb el bus barri i jo estic en aquest creuament. Després de pujar ja tens la gent que té un bar allà, també es queda col·lapsat amb un carrer sense sortida i a ningú li dona, o sigui, a ningú li importa això. Mentre estan passant allà i amb el carro s'ha d'apartar perquè clar, tornen a haver-hi les bicis, tornen a haver-hi un cotxe en contradirecció i pitades i això és cada dia, se m'han portat cap endavant doncs, pilons d'aquesta seguretat i els hem tingut a sobre a la sacera sense cap problema. Llavors volia saber si hi havia alguna actuació per veure que aquest carrer Fontrodona la gent no anés en contradirecció. Val? Ara, aquí davant, aquest senyor d'aquí. Perdó, vostè com es deia, senyora? Jasmin. Jasmin, vale, gràcies. Ara li posaria de pensar a vostè. No, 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 no,
Bona nit a totes, em dic Albert Roig, soc de les candidatures d'Unitat Popular, capgirem Barcelona. Volem proposar quatre punts. El primer seria sobre la problemàtica del soroll a la plaça Les Naves. Nosaltres considerem que aquestes, que no creiem en mesures ni policials ni repressives, creiem que calen solucions amb educadors i amb mediadors socials per arreglar aquests problemes. Nosaltres una de les solucions que donem és l'obertura del camp de futbol de la Satàlia per aquell jovent que vulgui jugar al futbol fins a certes hores de la nit, perquè així no pugui molestar les veïnes. També demanar tolerància, no caure en la xenofòbia ni en el racisme, ja que moltes d'aquestes persones són nouvingudes d'altres llocs, que viuen en pisos on viuen molta gent i es veuen obligats a fer vida als carrers i a les places de la nostra ciutat. Segon punt, el bus 37. Des de la CUP hem engegat una campanya perquè el bus 37 no quedi fora de la xarxa de transport públic. És una línia que des del barri de la Marina ha mancat totalment de transport públic. Evidentment, allà no hi arriba el turisme, el Font de la Guatlla i el Poble Sec connecta amb el Quap Banso i amb el Clínic. La pregunta és, com s'ho faran les nostres gent gran, les persones que tenen mobilitat reduïda, si han de fer transbordament amb dos busos o transbordament amb metro, en el cas, per exemple, del Poble Sec, que seria la línia verda i la línia blava per arribar, per exemple, al Clínic. Següent punt, el refugi 289. Aquest punt ja en vam parlar fa uns mesos, reclamem l'obertura d'aquest refugi. Aquest refugi, per les veïnes que no ho sàpiguen, és un refugi que passa des de Mare del Remei fins a la plaça Santa Madrona, però també arriba fins quasi ben bé a l'escola Jacint Verdaguer. Demanem que per memòria històrica i evidentment per un record per totes aquelles persones que van patir la guerra civil, el feixisme i la repressió, perquè el nostre jovent no pugui caure mai més ni amb el feixisme ni amb el populisme de ultradreta que actualment torna a estar de moda. Home, però si s'ha de tornar a fer servir, estaria bé que estigués en condicions. L'altre punt és l'edifici de la Canadenca des de l'any 2012. L'edifici de Fecsa Endesa està abandonat, fora de servei. Demanem des d'aquí que en un barri que té mancances tan habitacionals com també d'equipaments, que es demani la verificació dels actuals propietaris i es prenguin les mesures pertinents perquè aquests edificis tornin a estar oberts a totes les veïnes. Després, a més, ha hagut un company allí, un veí, que comentava sobre el tema dels comptadors elèctrics. Ningú té l'obligació de canviar aquests comptadors. Ells s'amenacen amb tallament de subministrament elèctric, però això no ho poden portar a terme. És brutal, perquè tu i jo... I després... Però hi ha molta gent... Ja, clar. Sí, clar, sí. I després comentar... Això què és, això? Que hi ha la plataforma ja en alguns municipis, a Barcelona s'està formant, que també està informant que porta problemes de salut, ja que aquests comptadors emeten unes radiacions que són perjudicials per la salut. Per tant, cal lluitar contra aquestes màfies que intenten enganyar el poble. Moltes gràcies a totes. I ara, aquesta senyora, un moment li passa el micro, el nou mir, i tanquem i contestem. És que vull recalcar-ho d'abans que no se n'ha parlat, però el carrer Magalai 68 és tota la cera un excrement de coloms, però tota la cera. I aviam què s'hi fa, o prohibir a la gent que tiri a menjar els coloms perquè és una vergonya, surts de casa teva i és una alfombra d'excrements de coloms. I després que els arbres, doncs, està saltant l'asfaltat. Estan dos o tres arbres que hi ha al mig de la cera. Doncs aquells arbres jo crec que es podria posar alguna jardinera o alguna cosa perquè està saltant tot el paviment de la cera. Et posa entre bancar o en fi està saltant tot. Perquè hi ha dos o tres arbres que estan justament al mig, no sinó en la vorera, sinó que estan al mig de la cera. Llavors es posa potser una jardinera o alguna cosa que potser que no hi anirien tants de coloms o alguna solució. Magalai 68, cantonada Concòrdia. Aneu-vos a mirar i veure com està allò. Que fa fàstic. No hi ha una directiva que prohibeix donar a menjar els coloms? Fa fàstic, eh? Sí, la gent se la passa. Sí, a més es porta des de Salut Pública. Aquest és un tema que es gestiona des de... Canvis per València, eh? Igual que posen multes per altres coses, també poden posar per això. El que comentava, que ho he fet més per sobre, perquè acostumem a entrar en els temes més al final i per no treure temps,
És que normalment els consells de barri ens acompanyen persones tècniques, avui la Núria, les persones que tenen adjudicades les zones, ve tot l'equip tècnic justament per prendre nota dels temes més particulars, d'adreces exactes, de problemàtiques, molino... Sí, la idea és que d'aquí surt primer un acte de la reunió, per això també els hi demanem dir el nom i a vegades al sortir doncs fins i tot un contacte per poder aprofundir en problemàtiques, perquè en audiències més grans és més difícil entrar-hi en allò particular. Jo he comentat el tema dels coloms en particular perquè com ha donat una adreça exacta crec que és senzill d'identificar, d'anar a mirar-ho, igual amb el tema de la plaça del Molino, amb el tema de... Exacte, o sigui, quan ens doneu aquestes dades, no penseu que... Bueno, n'hi ha temes, abans es comentava, és que des de l'últim Consell de Barri no s'ha arreglat. És que n'hi ha temes que són de llarg recorregut i que no tenen solució entre Consell de Barri i Consell de Barri, malauradament n'hi ha temes enquistats, com dèiem al principi, n'hi ha problemàtiques socials molt més greus que no solucionen entre un Consell de Barri i un altre, ja ens agradaria, però també n'hi ha temes particulars que després del Consell de Barri amb l'equip tècnic anem a visitar, ens posem en contacte amb vostès i intentem avançar amb temes com més de detall. També comentar, la taula de mobilitat és un espai molt útil perquè allà també estan els tècnics que coneixen molt més les problemàtiques que vostès comentaven, no? La senyora Jasmine a Fontrodona, per exemple, que és com una problemàtica molt particular que realment potser no la vivim a la resta del barri i per tant allà n'hi ha experts que coneixen, o la manca de senyalització d'espais 30, no? Ens has fet a més una sèrie de propostes de millora de la vida, de la quotidianitat. Baratetes, que... Tot és baratetes. A més agraïm molt i de fet jo crec que gairebé amb tot compartim, no direm tot, perquè jo sí crec i defenso l'acció de la Guàrdia Urbana i com deia abans, l'acció de priorització. Aixeco la mà, no com a feixista, sinó que l'hi alto. D'alguns comentaris, no de vostè. Dic compartim de... Jo dic que hauríem de fer, jo suposo que tenen un... Sí, que estan per fer més coses. No només per a perseguir el lladre, aquell que fa sorollet, o sorollàs, o senzillament, suposo que fan més coses. Sí, vostè coneix segurament les atribucions de la Guàrdia Urbana en matèria de competències. La que ha fet de trànsit és fonamental. La de trànsit és fonamental, però un mateix agent alhora no pot fer totes les funcions. Ho dic perquè en aquests consells de barri moltes vegades surt el... Va haver-hi, no?, una caca del gos davant d'un guàrdia urbano i aquell guàrdia urbano no va reaccionar. Aquests comentaris els escoltem molt i també hem d'entendre que els agents tenen unes, no?, primer que responen a unes ordres i que tenen dies i ordres determinades, que es fan campanyes específiques, que s'incrementa la vigilància aquí, que... Vull dir que aquí també apel·lar doncs, aquest exercici de priorització que s'ha de fer constantment, sobretot en un districte i en un barri com el nostre, que l'espai públic està molt utilitzat, amb un ús molt intensiu. Abans es deia, es neteja molt més Pedralbes, jo crec que s'utilitza molt menys Pedralbes i no es camina Pedralbes, es va en cotxe, i aquí podríem veure, no?, la mobilitat, no tenim comerç de proximitat a Pedralbes. En canvi, Pedralbes és un dels barris on hi ha una percepció d'inseguretat molt més alta que la resta de la ciutat, perquè estan buits els carrers, com no n'hi ha activitat, com tothom va en cotxe. El Rixter era aquesta percepció. No estereotiparé el barri de Pedralbes, que he estat regidora d'Escorts, i realment n'hi ha persones... De molts poders adquisitius, òbviament n'hi ha algunes zones de Pedralbes que és innegable, però dir que viu gent molt diferent i que realment el problema és que l'espai públic no té ús i per tant es manté més net. Només volia fer aquest comentari per quan ens comparem entre barris, la neteja al Poble Sec és molt més intensa, però és cert que la utilitzem molt més i amb usos molt diferents i amb usos molt intensius i, com deia abans, moltes vegades privatius per la resta de persones. El tema del joc de pilota era un, em deien, és un acte incívic, no és incívic, i tant quan s'està agredint i tant quan s'està tirant la pilota a algú i tant quan això crea baralles o enfrontaments, no?, dels joves, i és un tema que abans explicava la Maria, que òbviament s'està tractant. Jugar a pilota per se no és un acte incívic. Quan estàs començant a molestar, quan ho fas en un lloc on no tens permís, quan, clar,
Tot s'ha d'estudiar. Molino Roser també juga a pilota. Si hi ha una norma que proveix... Comentar, sí, sí, òbviament, normes, i de fet vostè... Deixeu-me acabar, si us plau. Intentem acabar, si us plau. De fet, comentava, ara amb la mesura de govern el que fem és distribuir una part del pressupost que tenim del districte, estarà dedicat a aquest tema. A vostè li semblava poca presència a l'espai públic dels agents, doncs aquí intentarem intensificar o augmentar el número d'hores, però anar a concentrar on ja sabem que n'hi ha conflicte, i per tant, abans es parlava d'un informe que ens havien fet, doncs són informes que s'han d'interpretar i que s'han de trobar solucions, i aquí és on hem de posar els esforços i on es posaran l'any que ve. La presència de la Guàrdia Urbana a les places i als carrers de la ciutat, aquesta és una estratègia que el pla director de la Guàrdia Urbana ja recollia, i que ara realment hem de fer el desplegament als districtes, i ho hem de fer d'una manera estratègica, perquè els efectius que tenim ara mateix són els que n'hi ha, i s'han d'obrir places, i no és que poden augmentar el número d'hores extra. Deixeu-me acabar, si us plau, és que així és molt difícil. Estàs tirant pilotes fora, tu també. No, estic dient la realitat, que és quins efectius, però de veritat, és que així és molt difícil. Sobre el pas de vianants, s'han fet alguns comentaris, pas de vianants, Ronda Sant Pau, de fet, jo crec que si això pertany, això als equips tècnics li haurien de passar, si us plau, ja responc jo, si us plau. És que hi era i l'han tret. Això pertany a l'Eixample, o sigui, és l'altre districte, però podem fer el comentari també a serveis tècnics. Jo, tots els temes de mobilitat, de veritat, les taules de mobilitat funcionen molt bé, perquè a més tens la resposta en el moment, perquè tens els tècnics que coneixen perfectament per què s'ha fet. De vegades preguntem, i com ens han tret no sé quantos? Doncs perquè, no? L'altre dia ens passava en un carrer, és que mireu quina reforma s'ha fet. Doncs ha sortit de tot un procés veïnal, n'hi ha hagut un munt de comentaris, i al final el que s'ha recollit és allò. I si no estem d'acord, també hem de poder argumentar en els espais que s'han creat, on la gent també s'especialitza, els veïns es preocupen, i n'hi ha alguns espais, i per això jo... Vaig escriure a l'Ajuntament, però em van donar una resposta. Us convido, mira, sí, ara a l'acabar, per les persones més en temes de mobilitat, tema de la bici, aquest és un clàssic, gossos i bici és un clàssic de convivència. Què fem? Fem una aposta per la bici, fem una aposta per la sostenibilitat de la mobilitat de la ciutat, i per tant la bici és una aposta de les clares. Això vol dir donar una xarxa i tenir una xarxa de bici a oferir a les persones que volen anar en bicicleta, perquè si no la tenen, si us plau, si no la tenen, van per la vorera. La cosa és que no tinguin excusa ara de dir-nos és que anem per la vorera perquè no tenim carril bici, anem a fer una aposta, anem a intentar incrementar carrils bici que siguin còmodes, que siguin amples, i que tinguem doncs una xarxa amb un quilometratge que ens permeti moure's, no? Que no fem l'aposta per la bici, però alhora no creem la infraestructura que necessitem. És que existeix el carril bici, i van paral·lels a vegades. Maria Teresa, oi? Ja. Per seguir treballant en tema bici. Potser de neteja, tu, que la Carolina, que ha estat més seguint el terme, i el tema de l'alberg de joves, que entenem que és el que s'està acabant de construir ja, i que és un dels que es va escapar de la moratòria hotelera, i per tant, si ha tingut permís i ha fet les obres legalment, diguem-ne, amb tots els permisos, el que no sabem és quina capacitat té, que és un tema que podem comentar, però en principi sí que, si és el que en pensem, perquè no hem tingut el número, jo crec que sí que és. Jo crec que és l'únic que hi ha que rebutjar. Que sí, també agrair molt al senyor de l'Albert Roig els comentaris que s'ha fet, dir que també amb els diferents grups, el tema de la mesura de govern, n'hi haurà alguns espais, però sí que és cert que volíem fer també un contrast, i l'altre dia ho comentàvem amb alguns dels portaveus, gràcies, algun contrast, perquè és cert que moltes vegades aquesta idea de que tot soluciona amb la Guàrdia Urbana, o que tot es soluciona fent una campanya de sensibilització, s'està quedant curta, i el Poble Sec és un exemple d'això. O sigui, hem de tenir mesures diferents, integrals, i algunes passaran per temes de seguretat en el modus estricte de la paraula, no? Amb el modus més clàssic, i unes altres no, i aquí coincidir també molt amb aquesta visió que donaves de la plaça Navas. Acabo bus 37, abans parlàvem de la xarxa octogonal, dels beneficis i dels inconvenients. Molts inconvenients.
sobretot en adaptar-nos tots aquests processos hem d'intentar donar tota la informació que quedi molt clar, si us plau, ja acabo, Maria Teresa. És la meva última frase, la del bus 37. El que sí hem demanat des del districte, perquè ens afecta bastant els barris que ja heu esmentat, ens afecten molt més que altres barris, no? Com que tenen una connexió, sobretot aquells on el metro no arriba. El que estem demanant és una flexibilització dins d'aquest marc, programa marc de la xarxa octogonal, i aquest planejament és tenir flexibilitat, un, en la implementació, i dos, en l'eliminació. I per tant, aquí també coincidir, l'altre dia ho dèiem al Consell de Barri a la Marina, de defensar un bus directe, un transport directe des del barri, que era el que demanaven els veïns, fins als equipaments tan bàsics com són el cap de salut, no? En Manso i Clínic. I aquí doncs, es va fer una primera proposta que es va contrastar amb experts tècnics, xarxes i a més, plataformes, i de moment a nivell polític encara no hem fet ni el contrast. O sigui que aquí una miqueta de paciència, perquè estem acabant d'ultimar el com s'implementarà, quin serà el pressupost i com ens organitzarem. Però de moment estem encara estudiant aquesta implementació, flexibilitat i què passarà amb el 37. Falta, si us sembla, contestem el tema de neteja perquè tothom es doni per contestat i agafem un altre torn de paraules. Gràcies. Sí, tenia un parell de comentaris, un sobre mobilitat. N'hi han sortit moltes qüestions de mobilitat, haveu fet moltes preguntes. Només volia recordar-vos que hem creat un grup de mobilitat del barri i que esteu tots convidats a participar. Si voleu, després ens deixeu la vostra adreça electrònica i a la propera convocatòria us convidem a tots a que vingueu per poder fer propostes i trobar solucions tots plegats als problemes de mobilitat que haveu anat comentant aquí avui. Això per una banda. Per l'altra, pel tema de neteja que heu comentat també moltes persones. L'anterior Consell de Barri van fer un monogràfic de neteja. Va venir el director de neteja de Barcelona i us va explicar no només tots els diners que es gastem al poble sec per la neteja, sinó una comparativa amb altres barris, tot el tema dels camions de la basura, el soroll que fan, els horaris. Van sortir moltes queixes, li vam traslladar moltíssimes qüestions, moltes de les que han sortit aquí avui i altres que no han sortit, i vosaltres haveu fet altres que no van sortir aquell dia. Llavors jo m'agafo totes les que han sortit que no van sortir i les trasllado perquè ens donin resposta. Però aquest senyor ens va fer una exposició que la tenim, que si voleu també la podem enviar. Amb això cap problema, perquè ahir venien totes les dades i el comentari que feies, per exemple, de que es neteja més la part alta de la ciutat que la d'aquí, és que no és així. No, jo no he dit això, perdona. Ja si interpretem bé les coses. Jo el que vull dir és que si un barri necessita, si allà sembla que hi hagi una superneteja, no he dit que es netegi més. L'aspecte que dona, i aquí hi va, diu això, bueno... Correcte, i com... Però deixa'm acabar perquè vostè ja ha parlat i jo no he parlat encara, deixa'm contestar-li, sisplau. Vaja, no ha dit això. Sí, però és que es fa, perquè aquesta va ser la pregunta que van fer a Netella. Tenim una queixa permanent de que el barri està brut i ens van treure els números. N'hi ha carrers del barri que es netegen 3 i 4 vegades més a la setmana, quan n'hi ha altres parts de la ciutat que es netegen una vegada al mes. I aun així tenim aquesta sensació i el barri està brut. Llavors van traslladar aquesta qüestió i això va quedar anotat i el cap de neteja ho sap. Perdoneu. Això per una banda. Llavors nosaltres continuem amunt d'aquest tema. Després una altra cosa. Estem treballant a nivell de ciutat, bueno, estem treballant des d'aquesta àrea a nivell de ciutat, la propera contrata de neteja. Què canviarà els camions? Perquè sabem que els camions estan obsolets, que fan molt de soroll i que són molt molestos. Hi havia aquest senyor que demanava que la neteja es fessi o la recollida es fessi durant el dia. No es pot fer durant el dia en un barri com el Poble Sec perquè col·lapsaríem el tràfic. Així de senzill. Si nosaltres fem recollida dels contenidors durant el dia al barri del Poble Sec, que gairebé tots els carrers són d'una sola anada, d'un sol carril, merci, col·lapsaríem el Poble Sec. A Nou de la Rambla ho fan de Villar.
Volia dir-vos unes coses, però la Laura vol que fem un altre torn. Sí, bueno, ara, sisplau, no, aquí. Ara, a les 9 teníem que plegar, falten 10 minuts. Sí, intentem fer un torn de paraules. Sí, però el que passa és que amb noves... O sigui, d'això no heu parlat, i el Javier tampoc ha parlat, que m'ha demanat, els dos. Temes nous, sisplau, si he repetit, tornar a dir el mateix, no. Però aquesta senyora, aquest senyor que han d'això, i el Javier Velasco són els que no han parlat abans i repartiríem amb els que volen demanar. I el senyor Ballester no li ha donat la paraula, que volia parlar? Perdón. Yo simplemente quería hacer un comentario porque estoy un poquito... Yo vivo en el barrio y en Barcelona desde hace muchos años y siempre aquí alrededor del Poble Sec, San Antoni. Estoy un poquito fascinada de que hay un grupo de gente que estaba aquí sentada a mi alrededor que todas sus quejas son de incivismo. Incivismo de se juntan a beber en un banco, si fuera una terraza por lo visto no nos importa. Hay niños sueltos por la plaza, como si fueran tigres. Hay niños que juegan a la pelota. Bueno, como dijo la regidora, yo estoy completamente de acuerdo. Los que juegan a la pelota contra la gente es un problema. Los que juegan a la pelota, teniendo en cuenta el espacio que tenemos en el barrio, pues no sé qué jugaba usted de pequeña, pero yo jugaba a la pelota y andaba con patines. Entonces, cuando yo era pequeña vivía Franco, señora. Entonces no podemos comparar. Y yo, a este respecto, a lo que me refiero es que aquí hay una serie de gente que yo... ¿Cuándo? Sisplau, Franco viviendo a España, regiendo a España, o sea que esa era la policía que nos venía a buscar. A lo que me refiero es que estoy un poco fascinada y espero que este gobierno municipal, las solicitudes continuas de que todo lo tenga que arreglar la Guardia Urbana, por favor no, intentemos ser todos un poco cívicos, que tengamos educadores y agentes de convivencia en la calle. A mí no me gustaría que si mi hijo un día comete una gamberra, la primera persona que se le plante delante es un tío de 2 metros con una porra. La primera responsable soy yo. Eso para empezar. Ah, bueno, señora, pues entonces hable a la gente que pide policía. Entonces esto es simplemente una reflexión personal. Bueno, eso le dice usted. Porque los que vienen a buscar a la policía, que denuncia usted, a lo mejor también piensa que sus niños sean también educados. Es un problema de concepto y prioridades. Y entonces lo que me gustaría es que no todo esto, por favor, se arregle con policía. Que todo esto no se arregle con policía. Intentemos ser todos, entre todos, vecinos. Y cuando haya algo que pueda ser susceptible de ser delictivo, llamamos a un agente de la autoridad. No para arreglar gilipolleces de vecinos. Por favor. Aquest senyor d'aquí davant, que no nous temes, eh? Sí, no. I després, no, espera, i després el Javier Velasco d'aquí. No, aquest senyor i el Javier Velasco que no han parlat. I després, sí, i després tornem als que d'això. Mira, Sisplau, ràpid, eh? Sí, ràpid. El carrer de Fontrodona, el número, no ho sé exactament, pel 60 i pico o 70 i pico, a mà dreta, entre Blesa i Magalhães, allà hi ha un club canàdic. Allò s'ha convertit en un súper. Els caps de setmana venen tots a comprar. Allò on tenia un club canàdic, s'apuntaven, fumaven la droga allà, el porro, Maria, i el babuena, polvo de ángel, el que sigui, s'ho fumaven allà i ja està, i després sortien. Però no, venen a comprar. I aleshores jo tenia entès que la llei obliga que estiguin aquests clubs canàdics fora dels 200 metres d'un col·legi o d'un cap. Doncs no compleix cap de les dos requisits, ni un cap ni un col·legi. I després pregunto si ho fan d'amagat o tenen permís de l'Ajuntament com a club canàdic i si se'ls controla, perquè hi ha hagut problemes, ja ho sabeu, aquesta mateixa setmana, amb un club canàdic que venia amb gominoles de Maria. D'acord? I aleshores, si us comproveu, ja els controleu. Alguna vegada havia vist a la cantonada de la Guàrdia Urbana i tot el que anava amb el cotxe i amb les motos a comprar, ara s'esperen, anant allà i miren primer si està a la Guàrdia Urbana. I si no hi és, doncs aleshores diuen. Aquest, i després un altre més d'amagat. Aquest sí que em preocupa més, perquè és per estrangers gairebé. És el carrer 9 de la Rambla, o el 186 o el 188. És als baixos dels coneguts apartaments de la banda dels peruanos, que se'ls conec de tota la vida, de quan estaven els peruanos. Aquí que la regidora, en el seu moment, va tindre un judici i tot això amb el dueño d'aquests apartaments. Doncs allà està a menys de 200 metres del col·legi Joan Carles I, i també a menys de 200 metres del CAP.
I aleshores jo pregunto a l'inspector que ha anat allà a mirar si està legalitzat o no, som llarg bé? És legal o són il·legals aquests venda de cànnabis? Gràcies. Javier? Hola. Està allà. No, intento donar paraules a la gent que no ha parlat encara i intentarem ara repartir la gent que hi ha que repeteixi la paraula. Hola. Xavier Velasco. En primer lloc, m'agrada molt venir al Consell de Barri i sentir els meus veïns amb les seves queixes i tal. L'únic que voldria dir-los també que per solucionar-les i no tindrà que esperar dos mesos al proper Consell, tenim una tècnica de barri que el 50% de les coses que han sortit, la tècnica de barri és capaç de solucionar-lo o com a mínim donar resposta. Llavors, com que jo soc el dels geganters de la fiesta, voldria que la regidora Laura Pérez ens inviti dintre d'una setmana a la inauguració a l'encesa de les llums de Nadal de Barcelona, que es farà des del Paral·lel, tocant el Poble Sec. Ara, sisplau, els que no han parlat abans, tornen a demanar paraula, però sí, molt, molt escuet. N'hi ha dos més i ja està. Aquestes quatre i acabem. I ràpid, sisplau. Hola, buenas tardes. Soy Montse Pinil. Soy vecina de Pueblo Seco desde que nací. Llevo 54 años viviendo aquí ya. Y vengo a hablar de mi calle. Mi calle es la calle Sancho Marraco, una calle que no conoce nadie. Bueno, a ver, no conoce nadie, ¿no? Pero bueno, los taxistas no lo conocen. Entonces, bueno, es una calle que está cortada por unas escaleras con la calle La Palma. Tanto la calle La Palma como la calle Sancho Marraco son dos calles sin salida a vehículos. Mi calle es muy pequeña porque el trocito que da arriba al paseo de la exposición mide unos 30-35 metros, pero de esta calle no se acuerda nadie. Nos sentimos muy olvidados, o sea, la calle Sancho Marraco y la calle La Palma quedamos ahí muy arrinconados y nunca se hace nada en nuestra calle, nunca se hace nada en nuestra calle. Nosotros también queremos pues, unos árboles, también queremos unas jardineras, que nos quiten las redes eléctricas aéreas con los postes de madera ancladas a las fachadas, con lo que dificultan las fachadas. Ahora se va a hacer una rehabilitación y, o sea, dificulta muchísimo la accesibilidad a las fachadas, tanto para una rehabilitación como para, yo qué sé, en un hipotético caso que hubiera un incendio, es que también dificultaría para poner una grúa, para poner unas escaleras. Y queremos saber si en algún día nos incluirán en algún proyecto y por fin quedaremos, porque además todas nuestras calles de alrededor, ahora he visto que en Radas, Concordia, se van a arreglar, y estoy muy contenta, ojalá arreglen la calle La Francia también, pero es que nosotros quedamos allí, y el carrer San Isidre, que está arriba también, tocando todo esto con el GREC, estamos olvidados. Muchas gracias. No, ja, aquest senyor i dos paraules que vindran demanades aquí i ja està, perquè no, ja és que... Bueno, primer punt de gent que voldria dir, però no obrir. Bé, em dic Albert Roig, he dit abans que era de la CUP. Comentar sobre el 37, demanem doncs, que si s'està estudiant una opció d'un altre bus amb una altra línia, que no se substitueixi el 37 fins que aquesta línia estigui en funcionament, per no deixar el servei sense servei a moltes veïnes. També he dit que, vull dir, que el transport públic a Barcelona és la ciutat més cara dels països catalans. Segons m'han parlat les meves companyes, per exemple, a Palma, a Tarragona i a València, val 1,50 € el bitllet senzill, a Alacant 1,45 €, a Girona 1,40 €, a Lleida 1,20 € i a Castelló 1,05 €. Demanem, per tant, preus populars, preus assequibles per totes les veïnes i veïns de la ciutat. Sobre el tema del servei de neteja, demanem un cop més, com ho fem també amb altres serveis, la remunicipalització del servei perquè sigui públic 100%. Moltes gràcies. Ara, dos, el Víctor, perdona, i aquí davant aquests dos preguntes, i tres, perdó, tres paraules que davant, i tanquem aquí i no hi ha temps. Hola, sóc el Víctor i vull demanar a la regidora que com el Poble Sec va votar el canvi, que es tingui en compte el que va votar. Bueno, vosaltres dos, aquest senyor, i vosaltres dos, i tanquem. Perdoneu, la intervenció del company dient que hi ha tècnics als que es pot dirigir la ciutadania me pareix molt inoportuna en un Consell de Barri. Per què?
perquè el que aquí es pot abordar i es pot aportar, perquè abordar serà molt difícil, oi? A través d'aquelles conselleres que estan aquí i de la regidora, poden derivar-se cap als tècnics que sigui precís. I si hi ha tècnics aquí, evidentment podran respondre. I si en algun moment s'ha fet algun especial de mobilitat i no sé què, si s'ha de reprendre en un altre moment, aquí i ara, doncs pues convé de fer-ho. Jo penso que això és així, no? I si ens hem d'allargar una miqueta, doncs mira, avui no soparem tant, tampoc passarà res, home, que nosaltres no som dels de sense llar ni tal, o sigui, no ens passarà res, Això per allargar una miqueta. Segona cosa, lo de la Guàrdia Urbana, jo considero, i en comparació a altres guàrdies municipals d'altres llocs dels països catalans, d'Espanya i d'Europa, és a dir, tenen una funcionalitat que està molt vinculada a la ciutadania a través dels barris, a través d'aquells elements que distorben el que es pugui portar a terme una vida adequada, no només fora de les cases, sinó també dintre, perquè hi ha problemes que competeixen als serveis socials. Evidentment no poden abastir tot. Però jo he vist les patrulles, dos personatges de la Guàrdia Municipal i dos dels Mossos, tots quatre juntets pel mateix carrer. Per què? Perquè és que tenien que... Home, per favor, vull dir que es distribueixen i que vagin a llocs diferents. Tres patrulles parades perquè estaven esmorzant les tres en un bar de la Ronda. Ja, home, totes aquestes coses són coses que no haurien de passar. I que n'hi ha pocs, doncs n'hi hauria d'haver més. I si allà netegen X, aquí s'hauria de netejar 50X. Per què? A part dels 50.000 aquells que deies, que estan aquí, i dels 6.000 i pico que necessiten, bé, a part d'això, perdoneu, la quantitat de turistes que passen aquí no passen enlloc. Sí, a la seva família, però la seva família és igual. Allò és una altra història. Vull dir, no mos competeix ara. I tingueu present això. Vull dir que és una cosa important. I per últim, aquestes coses dels contenidors i dels autobusos és una cosa que es pot arreglar fàcilment. Ara vostè i tanquem aquí la paraula. Carolina, des de casa teva des de veure la cera del carrer Olivera a la Bòbila, o sigui que hi ha el dia. Tu veus que hagin netejat algun dia, fa mesos i mesos que no netegen. Des de l'última queixa que vaig fer jo el 29 de juny, que van vindre un dia a netejar, no netegen. O sigui, netegen un tros, netegen un altre tros, i aquell trosset no el netegen. O sigui, que no m'entenc això. Una altra cosa, sisplau, senyora Laura, no podria respondre amb el de l'acte del dia 7 de novembre del... si vostè va assabentar d'aquest robatori, intent de robatori que va haver-hi i detencions dels nois de la plaça? No m'ha pogut contestar o no s'ha enterat? Jo rebo totes les comunicacions policials cada dia, amb un conjunt d'actes, com apuntava, fora de la llei, i ho rebo diàriament, i per tant és bastant difícil a memòria així ara mateix en recordar-me d'absolutament tots els robatoris, violacions i temes de gran calat. En aquest cas va intervindre els Mossos d'Esquadra. De tot el districte i dels temes... Sí, i són coordinats, són informes coordinats amb Mossos d'Esquadra. Tots els temes del districte que passen des de la Marina fins al Poble Sec, passant per tots els habitants i temes que passen a l'espai públic, a l'estació de Sants, que és un dels punts on més temes passen o es denuncien de tota Barcelona, i a més tots els temes de violència masclista i LGTBI-fòbia que porto amb la meva àrea. És bastant difícil, de veritat, a donar el seguiment tan específic que vostè em demana. No, només era un comentari, si estava però també... Li vull contextualitzar, perquè sí, no és que jo no m'interessi per lo de plaça d'Ares. No, bueno, és que aquí ve... Un robatori amb dos detencions aquí ve... diàriament no, és que això al va... nostre districte. Perdona, és que això ve, el robatori, després justament d'haver estat dos guàrdies urbanos a la plaça bastant de rato, mitja hora potser, i tota la colla passant per davant dels guàrdies urbanos, que semblava que estiguessin com... vaja, incordiant a la Guàrdia Urbana. Però de totes maneres, la Guàrdia Urbana, o sigui, més a baix, amb el jardí d'infància, hi havia gent, o sigui, nois jugant a pilota i donant pilotassos, i la Guàrdia Urbana no es va bellugar per res. O sigui, és que ve la Guàrdia Urbana, baixa del cotxe, es queda al costat del cotxe i no fa cap acció. I fa pocs dies, era el dissabte a la nit,
que els bars tenen temps fins a la una de la nit que poden estar, però hi havia bastanta gent al bar que estaven fent bastant soroll. O sigui, ja era a partir de les 12, o sigui, de 12 a 1. Era perquè la guàrdia els anés i digués, sisplau, baixeu una mica la veu. O sigui, el que veiem és que ve la guàrdia urbana, ve. Estava fora de l'horari, al bar? Al bar no, tenien temps fins a la 1 de la nit. Però el que no és normal, encara que et sigui l'horari, que la gent al carrer faci soroll. No fem diàleg. Sí, no, bueno, tenim hincapié, hem de fer molt hincapié que ve molta guàrdia urbana, però no fa cap acció. O sigui que això és el que ens queixem més els veïns de la plaça de les Naves. Potser la solució, gràcies. Potser la solució no és la Guàrdia Urbana, en tots els casos que vostè apuntava, i aquí jo crec que han sortit també diverses idees i hem d'indagar també a trobar-ne la solució. No tot passa per la multa, igual que no tot passa per la dissuasió de la presència de Guàrdia Urbana. També tenim Guàrdia Urbana que fa mediació. Vull dir que aquí, avui es preguntava, és que aquest programa d'ocupació és només per joves? Bueno, és que n'hi ha molts serveis a la ciutat. Aquest específicament que volíem parlar avui, doncs era de joves, era en universitat, n'hi ha altres serveis, avui ens han explicat serveis socials, però des del servei de prevenció també tenim uns altres serveis. O sigui, crec que hem de tenir aquesta mirada ampla, que no tot es soluciona de la mateixa manera, i que n'hi ha intervencions que probablement via Guàrdia Urbana siguin contraproduents, i per tant s'ha d'estudiar, i per això jo deies, hem d'estudiar també els casos i diferenciar quan són temes, i aquí doncs, ja n'hi havia una veïna que ho apuntava, quan són temes de saltar-se les lleis, no? I per tant vandàlics o temes com els que m'arriben a mi diàriament, on hi ha hagut una intervenció de Guàrdia Urbana, i altres temes que no. Sobre l'encesa de llums, que és com molt ràpid, convidarà l'alcaldessa, perquè jo probablement no pugui acompanyar, però en tot cas vindrà la regidora de Mercats i vindrà l'alcaldessa, i serà a les 7:45, estic bé? Aquí posa 7:45, a les 7. Quin dia? El dia 24 de novembre, a dijous, perquè el 25, a més de que coincideix amb el Dia Internacional contra les Violències Masclistes, i no enteníem que era una bona data per fer una celebració d'encesa de llums i d'una entrada a Nadal, i aquí hem estat d'acord, jo crec que amb tots els grups i amb la gent que ho hem comentat, i a més coincidia amb el Black Friday, si no estic malament, i per tant, dins dels acords que s'agafen amb entitats comercials, doncs el 24 de novembre era la data. Hem apuntat bastants temes, alguns més grans. La municipalització dels serveis de neteja és un tema complicat, estem en un procés, no? I treballant tot el tema de municipalització o internalització de la gestió de serveis, per ser més exacte, que remunicipalitzar. Aquí estem parlant de 4.000 treballadors i treballadores, si no estic malament, i aquest sí que és un repte gran que ara mateix no s'està plantejant, però sí que s'està fent tot un estudi d'internalitzacions de gestió de servei en alguns serveis que pensem que són fonamentals per la ciutadania, com podria ser neteja. Hem optat primer, per exemple, en alguna escola bressol amb el sistema d'atenció a violències masclistes. S'està estudiant alguns serveis i places, però 4.000 treballadors i treballadores ara mateix no estaven a estudi. Apuntem, era la Montse. Jo no dono, i aquí també una mica d'acord, no li diré parlem amb la tècnica, però sí ens agradaria a través de la consellera del barri o a mi mateixa poder fer una visita també, perquè ha comentat alguns temes molt puntuals. Potser no es poden fer tots, o potser no farem la gran obra el proper any, però si n'hi ha un tema específic que podem donar solucions, podem anar amb la persona encarregada d'obres, amb la consellera, o puc anar jo, i ens agradaria que ens pugueu acompanyar i mirar-ho. Potser no fem la gran obra, però almenys no tenir la sensació de que Sancho o la França o Sant Isidre o, no, els carrers esmentats no es fan actuacions necessàries. El canàbic, jo entenc que les canàbiques que has fet esment tenen llicència, ara no recordo. Sí. És que estan a menys de 200 metres del CAP i d'un col·legi. Segons la nova regulació i ordenança, no? Sí, estan a menys de 200 metres. Sí, però amb la nova ordenança, o sigui, amb la nova ordenació, però aquestes són prèvies, ara mateix no li sap... Mira, el Xavi, deus... Què ho ha apuntat? S'ha aprovat una ordenació, diguéssim, un pla especial urbanístic
per fixar quines, i en quines dimensions, en quines distàncies es podrien obrir clubs associatius canàbics. Però clar, els que estaven ja, els que estan ja tenen una llicència vigent i per tant no se'ls pot tampoc retirar la llicència. En tot cas el que es fa és amb els... Bueno. Un soci, i una altra cosa és anar a comprar i anar-se'n, vas al súper. D'acord, però això és una altra qüestió. O sigui, el pla ordena el que és les condicions, o sigui, assegurar l'associacionisme i assegurar les condicions en què estan ubicats aquests espais, i una altra cosa és l'ús o el mal ús que se'n fa d'aquests espais, però que això ja, evidentment, s'ha d'atacar des de les altres competències, sigui policials, en cas de control, per part de Mossos d'Esquadra, per part de... Em podria dir la data en què els 200 metres va sortir? El mes de, jo diria que es va aprovar el mes de març o el mes d'abril. Es va aprovar, diguéssim, per... Aquest any, sí. Volies dir alguna cosa més, Carolina? Perdona, és necessari que... Me pareix que és prescriptiu que estiguin anunciats. O sigui, hem de tenir alguna referència. Algo hem de tenir. I n'hi ha alguns que no tenen res. No, no em sona. Només... Sí, m'agradaria fer un comentari aquí de defensa feminista sobre el per què hem de tenir hora de tancament, i no és perquè jo no estigui a disposició de veïns i veïnes 24 hores via diverses vies. Sí que crec que molta gent marxa a certa hora perquè hem de tenir, perquè tenim vida, perquè hem de fer el sopar o perquè ens hem de cuidar. Jo sí que demano, i estem intentant, i ho estem aconseguint a tots els consells, i això va en detriment moltes vegades de les persones que s'encarreguen de les tasques de la llar, majoritàriament dones, però no només. Si ens passem de l'hora, molta gent ja no escolta les intervencions perquè ha hagut de marxar, i desmotiva també d'alguna forma a la participació. Jo crec que hem de poder tenir una hora d'entrada, respectar-la i intentar ser puntuals als 8 minuts de la regla, que no passa res, i tancar, bueno, 10, vale, però pel comentari també dic que jo aquí sí que sóc i crec que és un bé per tothom, i en particular per les persones que tenen, han de fer coses a casa, i demà és un altre dia, a les 8 hem de portar els nens al col·le, i crec que és bo tenir, però no perquè jo no estigui a disposició per fer i contestar totes les preguntes, per respecte a tothom crec que hem de tenir una hora de tancament. Gràcies, bona nit. No. Y se ha pegado a la entrevista.